Començarem el segon debat del matí, que porta per títol les anàlisis urgents als laboratoris clínics al simpòsium i en concret el nostre debat els aspectes crítics de les anàlisis urgents. En primer lloc, agrair a l'organització el que ens hagi convidat i als ponents per haver estat d'acord en estar aquesta estona aportant totes les seves experiències tan importants i tan enriquidores. El laboratori d'urgències és essencial en el funcionament dels serveis d'urgències i altres que requereixen una resposta ràpida per les característiques del pacient atès. Les unitats de cures intensives, hospitals de dia, diàlisi, unitats de curta estada. En els procediments que es duen a terme diàriament en un laboratori d'urgències, ens trobem amb una gran quantitat d'aspectes crítics, tant en la fase preanalítica, analítica i postanalítica, que anirem tractant al llarg d'aquest debat. Per això, ara passaré a presentar els ponents d'aquesta taula. En primer lloc, la Dolors Fernández del Clos és llicenciada en farmàcia, doctora en farmàcia, especialista en bioquímica clínica i anàlisis clínics i màster en bioquímica per la Universitat de Londres. El seu lloc de treball està a l'Hospital de Barcelona, és cap de servei de l'Hospital Clínic, del Laboratori Clínic. En segon lloc, tenim a la Maribel Llobet, és llicenciada en farmàcia, especialista en anàlisis clíniques i responsable de qualitat del Laboratori Clínic de l'ICS de Terres de l'Ebre de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Actualment està participant en el projecte de consens de resultats crítics, conegut per tots amb CRICS, i és membre de la Comissió de Seguretat del Paciente de la Societat Espanyola de Química Clínica, Medicina de Laboratorio, i investigador principal del grup dels laboratoris de l'ICS per a la investigació d'indicadors i especificacions de qualitat. En tercer lloc, la Susana Malumbres és llicenciada en Medicina i Cirurgia, és especialista en bioquímica clínica i treballa al Laboratori d'Atenció Continuada de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Val a dir que va ser coordinadora del programa de desenvolupament dels laboratoris clínics de la Fundació Vicente Ferrer a l'Índia. En quart lloc, tenim a l'Assumpta Ricard, que és llicenciada en Medicina, doctora en Medicina i Cirurgia, i és especialista en Medicina Intensiva. És la cap d'urgències de l'Hospital General de la Vall d'Hebron. Té molta experiència en gestió de processos i seguretat del pacient, comunicació d'esdeveniments adversos, màster en gestió per ESADA i màster en direcció pública, professora associada de la Universitat de Barcelona i professora del màster de seguretat del pacient de l'ISDE, que és l'Institut Superior de Derecho y Economía. I ja per últim, la Patricia Tejerina, que és llicenciada en farmàcia, és especialista en anàlisis clínics i treballa com a responsable del laboratori d'urgències de l'Hospital Universitari Doctor Josep Trueta de Girona. Nosaltres hem seleccionat, o sigui, hi ha molts aspectes crítics en els laboratoris d'urgències i en tots els fets que es donen, però hem seleccionat alguns perquè creiem que tenien més interès o també perquè tenien una major freqüència o per les seves repercussions o efectes. Començarem per aspectes crítics en la fase preanalítica, però abans de tot això volia que ens presentessin cadascú al laboratori on treballen perquè així ens podrem situar d'una manera millor amb les aportacions i les seves experiències. A Eva Guillén, que hagi confiat en mi per formar part d'aquesta taula. Com bé ha dit ella, jo soc cap de servei de l'Hospital de Barcelona, que és un hospital privat, que depèn de la mútua d'assistència sanitària. No tenim consultes externes, només tenim pacients ingressats i d'urgències, de manera que això limita el nombre de mostres que rebem al laboratori. Tenim una UCI i una neonatologia potents
I el laboratori d'urgències, una mica el que es va dir ahir, no és de 24 hores, però sí que estan tots els equips que tenim a urgències, són els mateixos que tenim per la rutina. Venim a fer de 50, de 150 a 160, tenim 150 a 160 peticions per dia, que representa un 60% de la nostra activitat total, és a dir, es treballa bastant per urgències. El personal que formem part d'aquest laboratori són 3 facultatius, un especialista de bioquímica, un de microbiologia i un d'hematologia, i 17 tècnics. Això dona, jo penso que té un aspecte molt positiu, que és que els 3 facultatius formem part d'un equip i totes les coses es poden comentar i no hi ha la distància ni física ni de cap manera per poder resoldre els resultats dels pacients alhora, i a la vegada tenim molta comunicació amb els clínics, perquè també tot es presenta en forma una mica reduïda. Com a inconvenient és que això que parlàvem al dematí del responsable d'urgències, el responsable del POCT, el responsable de qualitat, és un per especialitat, amb la qual potser hi ha una mancança en segons quins moments de poder fer segons quines coses, perquè el que se dedica a l'activitat de resultats ha de fer-ho absolutament tot. I això dona una mica d'idea de la dimensió que tenim en el nostre hospital. Bé, jo sóc responsable de qualitat, com ha dit Eva. Bueno, també primer de tot agrair a Eva per haver-me convidat a aquesta taula rodona, i sóc la responsable de qualitat al laboratori X Camp de Tarragona Terres de l'Ebre. Aquest laboratori està format per 2 laboratoris, un a Tarragona, a l'Hospital Joan 23, i l'altre a Tortosa, que és on estic jo. Aquests 2 laboratoris tenen una direcció clínica única i comparteixen objectius comuns i línies estratègiques, per la qual cosa tenim els analitzadors molt semblants, són de la mateixa casa comercial, perquè aquests analitzadors es van adjudicar a partir d'un concurs públic, i la qual cosa fa que quan hi ha un problema de disponibilitat de reactiu podem trobar una solució fàcil, perquè els laboratoris estan situats, bueno, hi ha una distància d'uns 75 quilòmetres, però doncs, tenim una valija diària i això fa que puguin solucionar alguns problemes. Bueno, a part, volia comentar-vos que el laboratori d'urgències del meu hospital està dins de l'àrea de l'espai físic del laboratori, de tot el laboratori. El laboratori rep mostres d'atenció primària, atenció hospitalitzada, hospitalitzats i urgències. Les urgències tenim una mitjana d'unes 150-160 peticions diàries, més o menys com les del laboratori de Dolors, i una mitjana de 7-8 proves per petició. Si tenim en compte el percentatge de peticions sobre el total de peticions del laboratori, jo diria que és un 15-20% de les urgències respecte al total, perquè la majoria són de primària, peticions de primària. Bé, el laboratori es troba molt a prop del servei d'urgències, és important, del servei d'urgències de l'hospital, la qual cosa fa que el temps de transport de mostres que pugui ser el mínim possible. Tenim un tub pneumàtic i això a nosaltres ens va molt bé, perquè el servei d'urgències es troba sota mateix del laboratori i les mostres arriben la majoria de les mostres arriben a través del tub pneumàtic, tant del servei d'urgències com la resta de plantes de l'hospital, d'hospitalització, quiròfan, la UCI i l'hospital de dia. També he de dir que l'hospital de dia està molt a prop del laboratori, o sigui que ho tenim tot molt a prop. Com és un hospital petit, doncs hi ha bona comunicació amb els clínics i intentem solucionar qualsevol tipus d'incidència mitjançant la comunicació i aquesta doncs, intentem que sigui eficaç. I ja està. Pues yo soy Susana, agradezco también mucho a Eva el haberme invitado a colaborar en la mesa. Soy la responsable del laboratorio de urgencias del Hospital Germans Trias y coordino el programa de Point of Care también del hospital. El laboratorio es un laboratorio que tiene más o menos unas 350 peticiones al día y es un laboratorio que está parcialmente integrado con la rutina. Somos una hormiguita comparado con la rutina. Hace poco, menos de un año que nos fusionamos con la primaria, ¿no? Es un laboratorio unificado de todo el área metropolitana norte, lo cual ha sido toda una experiencia, el poder organizar el laboratorio y ver cómo la urgencia se podría ir imbricando con los laboratorios de rutina.
Somos un equipo de 10 facultativos y 7 residentes que vamos haciendo turno rotatorio para las guardias. Y luego a nivel de técnicos tenemos 3 técnicos por la mañana, 3 por la tarde y 4 por la noche. Como ahora estamos un poco en construcción, ¿no?, entre comillas, se está intentando capacitar a todo el personal para que sea polivalente, ¿no?, tanto que los técnicos puedan abarcar pruebas de bioquímica como de hematología. La microbiología va aparte, no se ha integrado la urgencia de la microbiología con la hemato y la bioquímica. Y poco a poco pues ir capacitando a todo el personal para que la integración sea al máximo, tanto la urgencia con la rutina como la hemato con la bioquímica. Moltes gràcies. Eva, gràcies per convidar-me i per descomptat a l'organització, no només personalment, sinó per afegir la visió de l'altra banda, la visió dels clínics. Moltes gràcies. Descriure les urgències de Vall d'Hebron no és fàcil, però he pensat sobre 4 coses que determinen la demanda dels requeriments de proves de laboratori. Gairebé totes són conegudes, potser una no tant, però la primera és el volum, és un hospital molt gran. A nivell d'urgències movem pràcticament 200.000 urgències anualment, vol dir entre 500 i 600 urgències de promig al dia, vol dir que hi ha dies de 650 i només a l'àrea general que tenim medicina i cirurgia vol dir que ens anem a més de 400 urgències diàries, per tant movem molt de volum, això és conegut. L'altre punt essencial en la demanda, que és també conegut per tots, és la complexitat. És un hospital d'altíssima complexitat, citar l'oncologia, que som centre de referència, però no només l'oncologia, sinó la recerca darrere de l'oncologia, moltes altres especialitats, però que fa que pràcticament el 50% dels malalts oncològics que venen a urgències estan inclosos en algun assaig clínic. Això fa la diferència. Citar, per exemple, que tenim un programa de trasplantaments potentíssims, de 10 programes de trasplantament que hi ha al món, nosaltres en tenim 9, i això també és molta complexitat. I aquestes dues coses, a més, no només és volum i complexitat, sinó que a més és fidelització del pacient patent per tota la vida. Un malalt trasplantat és difícil que retorni al seu centre de referència i roman allà, i cada vegada més, afortunadament, més anys, vull dir. I la tercera cosa, doncs, per citar complexitat, doncs, que també és un centre de referència de malalties minoritàries, i crec que aquests 3 punts clau de la complexitat de les urgències de Vall d'Hebron doncs, determinen també inclús la tipologia dels requeriments de proves urgents des d'urgències. Un aspecte menys conegut de Vall d'Hebron i que afecta molt l'urgència i la complexitat, però alhora convivim amb una feina de base, una feina de comarcal molt potent, perquè no tenim, a diferència de la resta d'hospitals terciaris del nostre país, no tenim un centre amb urgències que resolgui casos de menys complexitat. El clínic té el Sagrat Cor, Bellvitge va millorar la cosa quan es va obrir el Brogi, tots pràcticament Sant Pau té la Creu Roja el 2 de maig, o sigui que tots tenen un hospital comarcal de menys complexitat que amb urgències obertes. Això no ho té Vall d'Hebron. Vol dir que a pesar d'aquesta complexitat que he posat en valor, el cert és que de totes les urgències que tenim, el tant per cent de pacients menys greus o fins i tot no urgències, que són els que ho conegueu, el sistema de triatge, són els MAT4-5, se'ns en van al 40-50%, és a dir, molta complexitat sí, però també molta cosa de base. I això és diferent a la resta. I finalment, un altre aspecte que crec que és determinant que som coneguts, i aquesta és la foto negativa de les urgències de Vall d'Hebron, és que els pacients, malauradament, romanen molt de temps físicament a urgències fins que no pugen les plantes d'hospitalització. Ho heu vist a les notícies, podeu entrar, us convido, i aquí la direcció matarà el tuit dels adjunts d'urgències, no?, que cada dia 90 malalts pendents d'ingrés, i deveu pensar, però aquesta gent s'ha tornat boig, no?, i li que la direcció, mira, tenim 160 malalts, més 160 familiars, més 100 de personal, escolta, ens anem a 500 persones allà, hi ha pobles més petits que tenen alcaldessa, no? És com, jo ara que ho veig des de dins ho començo a entendre, no?, però des de fora deu semblar que ens hem begut l'enteniment, no? Mireu, hi ha una cosa clau en l'estructura sobretot de les urgències generals, i és que algú en algun moment va prendre la mala decisió de muntar una àrea d'observació de 53 llits.
Perquè us feu una idea, un hospital és complex, ha de tenir un 10 de les urgències, un 10% de punts d'observació, és a dir, aquell malalt que 24 hores, a veure evolució, prealta, ja veurem què, vinga, va, se't pot endarrerir 36 hores, no, 53, a lo grande, com a Vall-d'Hebron. Clar, això s'ha convertit en una àrea de preingrés que té unes condicions, perquè conegueu Vall-d'Hebron, doncs de llit, d'habitacions de dos en bany, i és una àrea de preingrés on, i és difícil de manegar, és a dir, quan sentiu 90 d'urgències a Vall-d'Hebron, penseu que 53 estan en condicions força bones. Per què cito això? Perquè vol dir que, però, que la dinàmica de seguiment d'aquest pacient sol anar a cop d'analítica urgent. Per tant, tenim 600 urgències, més els seguiments que corresponen, més els dies, vol dir 3, 4, 5, que estan a l'àrea de preingrés, realment, no d'observació, però que seguim anant a cop d'analítica urgent, perquè el que veu és el de guàrdia del dia. Aquestes són els 4 trets diferencials que penso que determinen la nostra demanda, i quan vaig preguntar a la Dolors quantes sol·licituds fem al dia, diu 500, em va agafar una mena de tranquil·litat. Només? Sí o no? Només? Bé, doncs aquesta és la foto coneguda i menys coneguda de les urgències a Vall-d'Hebron. Bueno, jo he de donar les gràcies a Eva i també a la Cruz Pastor per convidar-me aquí. Bueno, jo vinc de Girona i no sé si ho sabeu o no, però tampoc ens hem lliurat d'aquesta època de canvis que estan sofrint tots els laboratoris. Nosaltres el fem, crec, una mica al revés. Llavors, nosaltres estàvem tots junts al laboratori de l'Hospital, al Laboratori Clínic Territorial de Girona, a l'Hospital de Girona Josep Trueta, perquè no sàpiga, és l'hospital de referència a tota la província, és un hospital terciari amb 400 llits. I bueno, quan abans estaven junts, doncs ara ens hem separat. Ens hem separat des de fa un any, ha sigut un any intens. Hi ha gent que es fusiona i nosaltres ens separem. Llavors, nosaltres hem deixat un laboratori hospitalari, realment, perquè no puc dir que és un laboratori d'urgències, perquè per mi és un laboratori hospitalari. És clar, ens hem quedat com a laboratori de referència a l'hospital. Sí que és cert que el laboratori central, el laboratori core, està molt a prop, estem a 7 quilòmetres. No sé si ho sabeu o no, però bueno, Girona està molt pròxim a Salt, que encara que són dos municipis, podrien dir que realment pràcticament efectes pràctics és el mateix. Vale? Llavors el laboratori central s'ha anat a l'Hospital de Santa Caterina, que és un hospital més petit, i allà també atenen tots els pacients hospitalaris d'allà, a tota la primària, que fan aproximadament 2.500, 2.300 peticions, i després reben totes les nostres mostres d'hospital que rebem nosaltres a l'Hospital Trueta. Vale, això que fa que aquest any, clar, ha sigut un any complex perquè hem canviat completament el model de laboratori que teníem abans. Abans teníem un laboratori d'urgències integrat a un laboratori core i nosaltres ara ens hem quedat a la inversa. Ens hem quedat amb un laboratori amb tots els aparells doblats, amb la complexitat que això representa, amb tot el personal on ha hagut de posar com fixa, i ha hagut un canvi molt important d'organització, encara que depenem, per suposat, de laboratori central amb una única direcció clínica. Vale, nosaltres al laboratori Trueta el que fem són 300 peticions al dia, donem servei a totes les analítiques urgents i també el que serien els pacients UCI i UCO els gestionem també nosaltres. En principi, totes les analítiques d'hospitalització nosaltres les reberíem, faríem la recepció de mostres i les enviaríem al laboratori central. Però, clar, hem detectat que portem molt poc temps amb aquest sistema i els clínics sí que és cert que fan servir molt aquesta via del laboratori urgent per de realment colar una sèrie d'analítiques que les reben més ràpid que no si les derivem al laboratori central. Això fa que realment tinguem ara mateix una complexitat una mica més gran, perquè realment el laboratori estava dimensionat per a unes característiques i ara tenim un funcionament una mica més complex. No? Bueno, espero que s'hi hagi entès. Molt bé. Donarem pas a la primera pregunta, que serà molt general, i que després d'aquestes presentacions jo voldria dir-vos que si creieu que els models de laboratori, que això ja es va tractar ahir, tindrien uns aspectes crítics diferents segons el model de laboratori. I això ho llenço per tots els ponents. Quines aportacions faríeu i com heu vist, si heu sofert algun canvi, si aquests aspectes crítics han anat variant, han empitjorat, quina és la vostra experiència? Qualsevol, Dolors.
si el model de laboratori ha representat alguna diferència. Evidentment, com he dit al principi, el fet de ser pocs incita a la comunicació. És a dir, això crec que en un laboratori petit passa això. En quant a coses, aspectes que s'hagin modificat, per exemple, en el tema de les preanalítiques, del que de quan hi hagi una, no solament una hemòlisi o els tubs estiguin mal identificats o que hi hagi un tema de problemes de coagulació, etc., fa que sempre hi hagi un interlocutor a l'altre cantó. És a dir, no és, he de buscar una persona que està i no sé si la trobaré. No, tothom que vols contactar porta un DEC a sobre i pots comunicar amb ell. Això penso que és, com ja he dit al principi, un aspecte positiu. Si parlem de temes de reextraccions, per exemple, quan, no solament quan hi hagi una hemòlisi, sinó quan veus que la mostra està diluïda, perquè doncs, al comunicar-nos dintre de tot el laboratori, tant hematologia com bioquímica, es pot veure que aquells resultats no quadren perquè hi ha una preanalítica, és molt fàcil obtenir una mostra de nou. Que això perjudicarà els temps de resposta, perquè la nova extracció anirà lligada a la primera extracció, però sempre pot afavorir el fet de que hi hagi accés i que es pugui obtenir la mostra ràpidament. Com tu deies, ja tenim tubs pneumàtics que comuniquen amb urgències per una banda, un concret, i tubs pneumàtics a les plantes, o sigui que les urgències venen específicament molt directament al laboratori. Si ens centrem una mica més en totes les incidències que es produeixen a la fase preanalítica, anirem concretant quines són aquestes incidències i podríem començar, si us sembla bé, per les mostres embolitzades, per exemple, que això és una problemàtica que tenim tothom i que, bueno, no sempre és fàcil solucionar i que estigui a gust de tots. De tots, eh? Perdó. Com ha dit Eva, aspectes crítics hi ha molt al laboratori, però quasi hauríem de centrar-nos als que puguin afectar en major grau a la seguretat del pacient. I com ha dit ella, doncs l'hemòlisi és una de les interferències que pot afectar a la seguretat del pacient. Nosaltres, com a experts, hem de tenir clar, hem de tenir protocols ben definits d'actuació enfront d'una mostra hemolitzada. Nosaltres, concretament, explico l'experiència del meu laboratori. Fa uns 5 anys vam participar en un estudi multicèntric de tots els laboratoris de l'ICS, d'estudi multicèntric d'hemòlisi, i en aquest estudi vam definir uns criteris, ja que vam estudiar el comportament dels diferents analitzadors de tots els laboratoris de l'ICS enfront de les mostres hemolitzades, enfront de diferent... vam utilitzar uns estàndards amb una concentració coneguda d'hemoglobina i a partir d'aquí doncs vam obtenir uns resultats. Amb aquests resultats vam definir el protocol d'actuació. Cada laboratori, uns laboratoris utilitzen per mesurar l'hemòlisi l'índex hemolític i els altres utilitzen índex visual. Quasi la majoria de laboratoris de l'ICS diria jo que estem utilitzant índex hemolític dels analitzadors. Nosaltres estem utilitzant índex hemolític, però de vegades no hem deixat d'utilitzar l'índex visual i seguim registrant l'hemòlisi de forma visual seguint l'escala de la Societat Espanyola de Química Clínica, l'escala per l'hemòlisi, per conèixer el grau d'hemòlisi i la concentració d'hemoglobina. Concretament, bueno, el que us deia, que tenim un protocol i en aquest protocol tenim establert, a partir, depenent de l'índex hemolític de l'analitzador, les magnituds que rebutjarem. Tots els tècnics coneixen aquest protocol i actuen de manera que fixa els protocols. Això a de vegades provoca problemes perquè estem rebutjant un resultat i intentem sempre solucionar-ho amb la comunicació amb el personal d'infermeria que ha fet l'extracció
i també intentem que el metge no hagi de fer una altra petició, perquè hem creat algunes proves al sistema informàtic, hem hagut d'utilitzar estratègies per comptabilitzar aquesta hemòlisi de manera que una hemòlisi molt important de tres creus, la nostra hemòlisi, els índexs hemolítics nostres, dels nostres analitzadors concretament són semiquantitativa, mesura de forma semiquantitativa, amb creus, i quan diem que té una hemòlisi de tres o quatre creus, ja parlem d'una concentració de 2 mil·lígrams de decilitre d'hemoglobina, doncs a partir d'aquí aconseguim no repetir l'extracció sense fer una altra petició. I bueno, més o menys és això. Una mica. Bueno, jo voldria incidir en aquest tema perquè això provoca molts problemes quan has de fer una nova petició, i això també afecta la seguretat del pacient. El clínic o la infermeria no acaba d'entendre que s'ha de fer així, perquè la identificació ha de ser única, mostra i pacient, però això té problemes perquè en aquell moment doncs, a lo millor no pots contactar, i convido a l'Assumpta que ens digui que ella està a l'altra banda, com ha dit, encara que treballem tots junts. Com ho perceben aquest aspecte i com ho fan a la Vall d'Hebron? Des de l'avís de... Sí. Sempre que hi ha amb el tema de mostres hemolitzades, fer una autocrítica. Jo crec que tenim des dels serveis d'urgències infravalorat el que comporta la mostra hemolitzada, i molt. No tenim la visió prou ampla de què té una afectació directa sobre el pacient, seguretat del pacient, que de fet és un esdeveniment advers, per molt que sigui petit, i un esdeveniment advers que no pot ser menor, primera perquè requereix una nova extracció, i segona perquè retarda el resultat, per tant retarda la presa de decisions. I això, encara que sigui menor, com no és infreqüent, li hem de donar molt de pes, perquè al final, parlant de seguretat del pacient, és un risc. I segona, també som poc conscients del que suposa en termes de procés, ja no de seguretat de pacients, sinó de procés, perquè és un malbaratament, ara que està de moda tot això del Lean Healthcare i gestió per processos, doncs és un muda que li diuen per on el hi hagi, no? De temps, de consum de material, de costos, i per tant, primer, posar en relleu, posar en valor quan important és això, sobretot perquè bona part de les mostres hemolitzades depèn de la tècnica d'extracció. No? A mi em sobta que des de serveis d'urgència, i ara m'estic tirant pedres a sobre, no se m'exigeixi més amb el percentatge de mostres hemolitzades que us enviem al laboratori. És una pregunta a mi que és un tema que ara... Sí. Se m'hauria d'exigir des de la direcció d'on sigui, no? Resulta que ha passat que no tens un 2, sinó que aquest mes tens un 4%, no? M'hi haurà de revisar si tinc personal nou, si estic fent la tècnica bé, què m'està passant, no? Llavors, en el tema de mostres hemolitzades, això, posar-ho més en valor des de seguretat del pacient i des del que representa com a retard amb el procés. Amb el que fem, nosaltres rebem l'avís, amb això sou impecables, ens aviseu, jo crec que nosaltres també hem facilitat tenir un punt de contacte que us sigui fàcil a vosaltres, però potser us falta veure, i us la trasllado perquè no és menor, que aquest avís, perquè arribi el professional responsable que ha de fer nova extracció o que ha de prendre alguna decisió si es repeteix o no, o si s'endarrereixi molt. I a més és un punt que jo catalogaria de crític, primera perquè costa trobar el professional. Amb serveis grans, aquí l'avantatge, com deia ella, doncs els llocs petits és la comunicació directa, però saber qui ha fet aquesta extracció, el Hospital de Vall d'Hebron, que a més hi ha uns canvis impressionants de personal, perquè ara el que l'estava tenent resulta que s'ha posat a fer triatge perquè allò s'ha complicat, ha vingut un crític i aquesta infermera l'ha substituït un altre i ja no saps. Trobar la persona és un temps dificilíssim. I segona, són instruccions verbals. Seguim rebent aquests avisos, amb el pacient segurament l'identifiqueu molt bé, el nom del pacient i el box on està, però jo és més probable que em quedi amb el box on està. I probablement si vaig al box 12 i això ha passat una hora i mitja, ja igual han passat tres malalts per allà i vés a saber qui. I fins i tot em preguntava l'altre dia, quantes vegades no devem haver fet una nova extracció, resulta que era un altre malalt, No vol dir que estigui mal identificat, sinó que realment aquell, no sé quant d'ocult deu haver això. Per tant, estem en un sistema molt rudimentari, de que si bé per vosaltres ja ho heu fet bé, però sapigueu que això no funciona més enllà del vostre avís, que ho heu fet molt bé. Òbviament la responsabilitat és nostra
i segurament doncs, aquest element crític passarà per solucions que estan a punt de venir-nos, d'avisos individualitzats amb un dispositiu personalitzat que tindrem i que rebrà l'avís la persona que ha fet l'extracció o que ha de tornar a repetir-la o el facultatiu que hagi de prendre alguna decisió al respecte. Per tant, és crític perquè posar en valor quan important és això i perquè és un sistema molt rudimentari amb molt risc d'errors i que a més segurament no ho estem mesurant. I després, tirant-me pedra a sobre, potser s'hauria de ser més exigent amb els caps d'urgències i controlar o infermeria, és igual, doncs, que aquest, això es convertís en un indicador de qualitat i que anéssim controlant que no se'ns vagi a més del que decidim que és l'estàndard. Susana, quina experiència vosaltres teniu en donar aquesta informació o implantar aquests índexs hemolítics per coneixement de tothom en l'hospital, perquè és cosa de tots. Sí, nosotros en Can Ruti la verdad es que hasta hace un año y medio, por el tipo de tecnología que teníamos, la cuantificación de la hemólisis de las muestras era visual, con lo cual cuando es visual siempre vas a ser más permisivo, ¿no? Si eres una persona más permisiva, serás más permisivo y dirás, bueno, esta la podemos trabajar, esta no, ¿no? Habrá gente más estricta que te bloqueará todos los resultados. Entonces, trabajábamos un poco a ojo. Con la unificación, una de las ventajas que hemos tenido, ¿no? Uno de los puntos positivos que decías de poder unificar tecnología es que hemos ido a máquinas más modernas que ya cuantifican la hemólisis, con lo cual se ha podido estandarizar el grado de hemólisis de las muestras y el criterio de rechazo de parámetros en función de la hemólisis que había en la muestra. Esto a nivel de laboratorio fue muy ventajoso porque permitía estandarizar la manera de trabajar, ¿no? Con lo cual las praxis de los profesionales se parecen más. Y bajamos un poco el problema que había con los técnicos que te decían es que cada adjunto me dice una cosa, claro, es que cada adjunto tiene el ojo para el color de una manera, ¿no? Entonces nos permitió estandarizar mucho y mejorar un poco la incertidumbre dentro del laboratorio, pero a nivel de los clínicos la verdad es que fue una batalla campal, ¿vale? Porque claro, empezamos a rechazar sistemáticamente mucho más de lo que estábamos rechazando a nivel visual, con lo cual empezó a correr el rumor en el hospital de estas máquinas de bioquímica ahora funcionan mal y hemolizan las muestras las máquinas, con lo cual se empezó a percibir, bueno, cada vez que llamabas para rechazar, partimos de la base de que teníamos un 40% de las muestras que venían de urgencias, tenían algún tipo de grado de hemólisis que interferían, ¿no? O sea, era brutal. Había pacientes que tenías que llamar incluso 3 veces. Los técnicos ya llamaban con miedo, de decir, bueno, llama tú ya y explica, ¿no? Entonces, ha sido una experiencia muy buena porque yo siempre defiendo, ¿no?, que viniendo de medicina, el laboratorio fue como un mundo totalmente nuevo, de lo cual entiendo que mis compañeros que se dedican a la clínica, el laboratorio es un mundo totalmente desconocido, con lo cual la única manera de que trabajemos bien, ¿no?, y todos organizados para ir mejorando la asistencia al paciente, es que entendamos cuál es el lenguaje que habla el otro. Con lo cual, a raíz de esta batalla que surgió, nos reunimos con el comité de urgencias, con la responsable de urgencias de Can Ruti, se planteó que un 40% de muestras hemolizadas no era normal, se empezó a trabajar en el tema, se implicó a toda la dirección de enfermería, se revisaron los sistemas, bueno, se intentó explicar a enfermería, hacer una reflexión de las causas que están haciendo que se hemolicen las muestras. Hizo una formación a enfermería que no son los analizadores los que hemolizan las muestras, sino que el mayor porcentaje de veces es el tipo de extracción de enfermería. Por supuesto, se revisó a nivel de laboratorio que no fueran problemas con las centrífugas ni con las presiones de los tubos neumáticos. Claro, llamaba la atención que la mayoría de muestras a mí me llegan por tubo neumático y solo me llegan hemolizadas las que vienen de urgencias, ¿no? Nos llegaron a plantear incluso que como la presión desde urgencias es hacia arriba y no hacia abajo como de la UCI, que a lo mejor eso tenía que ver, ¿no? O sea, costó mucho defender que el problema en la extracción, o sea, que el problema de la hemólisis estaba en la extracción. Pero bueno, se consiguió implicar a un grupo de enfermeras de urgencias, hicieron un trabajo en el que identificaban el tipo de extracción que hacían al paciente, si sacaban con jeringuilla y transferían a tubo, si sacaban vía los pulpos, vía los conectores o sacaban directamente con palometa. Y ellas mismas hicieron un estudio en el que luego venían al laboratorio y les decíamos, pues este paciente ha tenido un grado de hemólisis de 0, este lo ha tenido de 1, este lo ha tenido de 2, y empezaron a ver la correlación que había entre el método de extracción y el grado de hemólisis de la muestra.
A día de hoy, después de un año trabajando el tema, hay meses que hemos conseguido bajar a un 13% de muestras hemolizadas, pero cada vez que llega Navidad, cada vez que llega verano, entra personal de enfermería nuevo y volvemos a subir a tasas del 20%, con lo cual un poco la reflexión sería que la formación tiene que ser continua, que tiene que ser una implicación de todos los, profesionales y luego la comunicación con el clínico es básica, ¿no? Tanto que nosotros entendamos lo que a ellos les supone decir, oye, no, mira, después de 2 horas el paciente que más prisa te corría no te voy a dar ningún resultado porque está todo hemolizado, ¿no? Y que ellos entiendan la implicación que tiene el trabajar con muestras hemolizadas. Patricia, quins índexs d'hemòlisis utilitzeu, els del proveïdor? Heu fet alguna adaptació perquè veieu que és massa exigent i podeu donar resultats? Quina és la vostra experiència? Bueno, jo, si em permets, primer volia comentar fer un comentari que havia portat a l'assumpte, que m'ha semblat molt interessant, i és que a vegades des del laboratori a nosaltres ens dona per treure moltes dades, no? És a dir, traiem moltes dades, fent anàlisis de qualitat, indicadors, incidències, jo tinc un munt d'incidències, bueno, fem infinits PNTs, procediments, però clar, després aquestes incidències moltes vegades no les transmetem, no? I això fa que des del laboratori o els tècnics costi molt involucrar-los, no? Perquè diuen, no, jo tinc molta feina, quina mania de posar-me, que m'apunti això, que entri això i que entri l'altre. Clar, si amb tota aquesta informació féssim algo més proactiu, suposo que hi ha laboratoris que sí, hi ha un altres que menys, hi ha un altres que no fan cap, però realment jo crec que amb tota la informació que traiem, o una part, sí que estaria bé fer coses interactives amb els clínics perquè vegin la importància que té, no? Perquè nosaltres fem molta feina, fem molts indicadors i després això l'hauríem de treballar perquè realment, i el que diu la Susana és molt interessant, perquè es pot aplicar a moltes coses. D'aquesta manera és quan traiem resultats, no? Quan tu la teva informació la treus i parles amb el clínic. I llavors jo crec que això és important. Bueno, és un resultat molt interessant, la seva aportació. I amb el que em preguntaves, nosaltres els índexs que fem servir són extrapolats també dels que la nostra responsable de bioquímica també participa amb els grups d'indicadors de qualitat i llavors inicialment sí que intentàvem fer servir aquests, el problema era que era molt difícil estandarditzar-los a nivell d'urgències. Què passava? Clar, necessitem una cosa que sigui més automàtica perquè els tècnics no hagin de mirar o revisar-se quin índex és per a cada prova. Llavors el que hem fet és que nosaltres fem servir índexs d'hemòlisis semiquantitatius, que a la pràctica són quantitatius, i llavors el que el tenim connectat al CIL és que per cada prova, és a dir, nosaltres fem servir el de l'INSER, quan realment per cada una de les proves l'índex d'hemòlisis és superior, llavors ens surt com una alarma i refusem aquesta prova per hemòlisis. Llavors nosaltres fem servir el 2 índexs, el de mostres hemolitzades i el de proves refusades per hemòlisi. Vale? Mostres hemolitzades la fem servir quan realment l'índex d'hemòlisi és superior a 50 mg decilitre de concentració d'hemoglobina. Vale? Però això no vol dir que refusem totes les proves. Això variaria en funció de quina prova estem fent servir. I bueno, jo el que voldria també és preguntar-li a les meves companyes, perquè això és una mica, bueno, amb el teu consentiment. Tot i recolzament per la pregunta. Que clar, realment hi ha com 2 escoles, no? Perquè diuen que a vegades hi ha gent que és molt estricta i potser sí que s'ha vist que quan els índexs de potassi estan entre 60 i 100, sí que realment el valor està una mica sobreestimat de potassi, però hi ha gent que és partidària d'entregar aquest resultat perquè potser amb un comentari de resultat possiblement sobreestimat, però que el clínic el valori perquè realment potser d'aquesta manera ens podem estalviar una nova punxada, no? I anem més ràpid. Sempre parlem d'uns límits o zona gris, no? En els quals sí que realment veiem que els resultats no s'afecten tant com per poder refusar. Hi ha gent que és més estricta i hi ha una altra gent que diu que no, que en aquests marges sí que es podrien entregar. Llavors a mi m'agradaria pues, que les meves companyes donessin la seva opinió. Bé, sí, això que diu Patricia té raó. A mi em sobta a vegades perquè nosaltres som bastant estrictes, tenim els criteris aquests de rebuig, i el potassi és a partir de 0,05 grams de decilitre d'hemoglobina i clar, a vegades ho sents, no? Que diuen que hi ha escoles, el que diu ella, que hi ha una altra escola que aquest, quan hi ha una hemòlisi dona el potassi, van posant un comentari i bueno, també a mi m'agradaria saber la vostra opinió, l'opinió del públic, a veure si algú fa aquesta, o sigui, la seva prena, o sigui, dona el resultat amb un comentari.
Micro, sisplau. Bé, nosaltres a CatLab tenim índex d'hemòlisis, treballem amb mil·limols, no amb mil·lígrams, però bueno, bé, és el mateix, 0,5 equival a uns 30-35 mil·limols. Nosaltres no som partidaris de donar-los per sobre, a veure, amb una certa flexibilitat. És a dir, d'entrada, el sistema nosaltres el tenim informatitzat, que un cop es fa el resultat, passa a un programa intermig, informàtic, en què diu si existeix la prova i l'índex d'hemòlisis és superior a tant, anul·la'l. Vol dir que el resultat s'ha processat, però al final queda anul·lat. Aleshores, sempre amb el clínic, a petició del clínic, perquè passa això, 2-3 extraccions, la gent es posa nerviosa, reclamen a veure per què no se'ls entrega, podem valorar en funció d'aquest grau índex d'hemòlisis i quin era el resultat, perquè també el tenim, si podem comentar-lo i de dir-li mira, aquest resultat jo no te'l puc informar. Sobretot això és molt perillós quan els potassis estan per sota del límit de referència, perquè aquí podem infravalorar hipopotassèmies, vale? Pensant sí. Que el resultat està dintre la normalitat sí. I que s'escapi una hipopotassèmia. Per tant, nosaltres hem estat fent un estudi i inclús detectem que els índexs tenien que ser més estrictes que 30 i pico. Amb segons quins nivells, a nivells baixos, tenien que ser inclús més estrictes que aquest 0,5. Per tant, és perillós, a no ser que t'ho comentis amb el clínic. Informar un resultat amb un comentari de mostra hemolitzada, el clínic, generalment, no hi ha un clínic a la taula, però miren el resultat. Els comentaris que s'escriuen al costat els ignoren bastant, és bastant sovint això. Per tant, és una cosa que com a mínim la tindrien que parlar amb el clínic i posar-lo. I anotar nosaltres, pel fet que estem acreditats, en el comentari intern, tècnic o el que sigui, dir s'ha informat el resultat amb consentiment o informat en el clínic de que el resultat no correspon a l'estat real del pacient, perquè això té un seu risc informar resultats. Jo penso que a més quan fem aquest esforç d'informar tots els clínics, els clínics valoren més els resultats que els estem informant, sí, val? Perquè és quan se'n donen compte del nivell de qualitat o la certificació que tenim instaurada o l'acreditació, és quan ells van entenent que tot aquest procés és en favor d'informar uns resultats que tinguin més qualitat. Molt bé, correcte, totalment d'acord. Hi ha alguna intervenció més? Aurora? Gràcies. Sí, per... Se sent, perdó? Sí. Sí. Sí, per fer una matització, que és que clar, aquí realment una cosa sí que sabem i és mesurar. Nosaltres estem mesurant, els nostres analitzadors en aquest cas, estan mesurant una cosa molt concreta que és l'hemoglobina, però l'estem mesurant sense calibrar-la, sense un calibrador, sense una traçabilitat, i ho estem mesurant d'una forma que no garanteix que aquella mesura estigui prou estandarditzada, primer, perquè es puguin prendre decisions comunes a partir de tal hemoglobina, donar o no donar un potassi, i després per intercanviar entre analitzadors, ni entre laboratoris, ni entre res. Això per una banda, i per una altra, no serà el mateix una interferència deguda a una hemòlisi sobre la mesura del potassi, on figura que s'estan trencant els hematies i tu mesuraràs la majoria dels analitzadors per potenciometria indirecta i mesurar més o menys el mateix potassi, que una interferència amb la mateixa hemòlisi en la mesura d'una altra magnitud qualsevol, o la interferència és de tipus bioquímic o de tipus espectromètric o d'una altra mena, on llavors la decisió sí que serà diferent en funció de cadascun dels procediments de mesura. O sigui, jo crec que aquí hi ha diversos problemes alhora que s'han de compartimentar i tractar-los individualment. Gràcies. Està clar que és molt important aquest aspecte que ha tractat l'Aurora, perquè si és veritat que nosaltres ens passem el dia mesurant, hem de tractar aquesta mesura com altra. I convidaria la Marta que expliqui la nostra experiència a CatLab. Això que explica l'Aurora, nosaltres ja ens ho vam plantejar, que clar, no teníem un control intern que poguéssim garantir que en base a aquell resultat podíem anul·lar una prova. En base a això, ja fa temps, nosaltres dintre de CatLab, en el laboratori,
ens vam preparar a nivell intern uns materials de control intern amemolitzats, o sigui, calculant matemàticament i després comprovant que el resultat ens quadrava amb el que tenia que veure. I això ho passem cada dia pels equips per d'alguna manera valorar que allò que estem mesurant i amb el qual prenem decisions és un resultat fiable per dir que no podem entregar un resultat. La interferència és veritat que pot ser deguda al contingut de l'MTIE o pot ser una interferència de tipus tècnics en la mesura, però no deixa de ser interferència, per d'una manera o una altra. Llavors l'únic que tenim que garantir és que aquell punt de tall que estem utilitzant està mesurat correctament. I estem participant també en el programa pilot d'índex sèrics de la societat. Em permets un moment, Eva, és que volia fer dos consideracions a coses que heu dit a la taula. Tant la Dolors com la Maribel han comentat que davant d'una incidència, com pot ser l'hemòlisi, demanen una nova mostra amb la petició. Llavors jo pregunto, com calculeu després l'indicador real d'aquesta hemòlisi? Nosaltres, jo és un tema que vaig lluitar justament per no fer-ho així. Jo davant d'una mostra hemolitzada entrego mostra hemolitzada i demanem nova mostra i nova petició. I després, si em permeteu, l'Assumpta ha comentat un tema que jo també veig fonamental en totes les incidències, que nosaltres sabem que l'etapa preanalítica és molt important, que acumula el 70% dels errors en el laboratori, però ens falta el pas següent, que és passar que els nostres companys clínics, independentment de que ells no siguin els responsables de les mostres, això també ho hem de fer conjuntament amb infermeria, entenguin que per la interpretació dels informes de laboratori és clau que tinguin coneixement d'aquesta etapa, també dels errors que es poden produir en aquesta etapa, que estic d'acord amb el que has dit. Gràcies. Sí, nosaltres utilitzem una estratègia que és, hem hagut d'inventar, no? Una solució, perquè no teníem amb el nostre sistema informàtic no podíem quantificar quan hi ha un rebuig d'aquest tipus que en la mateixa petició demanem nova mostra, com ho podíem quantificar el que tu dius, Lluïsa? Llavors el que vam fer és inventar noves proves. I tenim proves noves per pH3, que seria 3 creus d'hemòlisi al pla, tub de plasma, pH3, després sang coagulada hemograma del tub d'ETA, inventem aquests codis, el tub mal enrasat de la coagulació, sang coagulada de gasos, quan hi ha un rebuig de la mostra que no podem donar un resultat i necessitem un nou tub, i afegim una nova prova i comptem aquestes proves a l'estadística per als indicadors. Sí, és molt important el tenir, a part de fer-ho bé, tenir uns indicadors, perquè això ens permetrà emprendre accions tant preventives com correctives en aquests aspectes que jo crec que tenim molt a fer i que estan dins del sistema de qualitat. En el nostre cas, com tu dius, no, o sigui, nosaltres l'índex d'hemòlisi no el medim per un aparell, sinó que el medim visual. És a dir, aquí podem tenir una font d'error, però el que deia ella que es va passar el 40% de sobte, m'has preocupat si val la pena posar-nos en marxa o no. Nosaltres tenim un índex visual i sí que hi ha una subjectivitat, evidentment, però hi ha mostres que, habitualment, quan arriben ja no es fan. En el cas de nounats, sempre hi ha una comunicació amb el pediatre quan hi ha una mostra hemolitzada, a veure què és el que al final podem entregar. En quant a urgències, per exemple, hi ha hagut un abans i un després d'un punt que fa anys que vam fer, que era quan encara treballàvem sense tubs d'extracció al buit i amb tubs d'extracció al buit. Vam fer un estudi concret, purament amb urgències, manual, o sigui, recollint les dades de quin percentatge d'hemòlisi teníem abans i després d'aquesta implantació d'un sistema de buit, que evidentment representava el canvi en tot l'hospital, no una cosa que depenia del laboratori, i va ser molt, molt aparatós. És a dir, vam disminuir l'índex del percentatge d'hemòlisi de tot tipus considerablement. Després també tenim un sistema que és que hi ha un grup de treball format per dos infermers, un és supervisor i l'altre és un infermer d'urgències, la direcció d'infermeria i jo mateixa, en el que es fan talls observacionals periòdics, en el que es mesura no solament l'hemòlisi final d'aquesta mostra que s'ha d'escriure, tot s'ha de registrar en plan manual perquè no ho tenim dintre del sistema informàtic, però durant un temps es mesura l'hemòlisi d'aquestes mostres i estudien
observacionalment tot el procés de l'extracció, des de, inclús una cosa que aquí no és, és el rentat de mans, com punxen, si és en xeringa, si és en tub a buit i tal, i a partir d'aquí es fa uns percentatges de demòlisi, que en aquest moment estem cap al 2%, mesurat durant aquest temps que la gent sap que l'estan mesurant, tampoc és exactament, però bueno, és el que tenim. I es fa formació anual molt, amb molta implicació d'aquests infermers i de l'infermeria, de la direcció d'infermeria, el qual no vol dir que en un cas puntual, quan comences a rebutjar per tres vegades una extracció d'un pacient, no hi hagi, bueno, però què estàs fent, què esteu fent amb les mostres, no? Vull dir, això pot passar. Però sí que hi ha una implicació per part d'infermeria en aquest tema, inclús en la xarxa de PCs de l'hospital està penjat una sèrie de procediments perquè infermeria, que són els que punxen urgències, puguin basar-se en no cometre errors en el tema de l'extracció, i penso que és bo que s'impliquin, són els que al final fan l'extracció. Amb el que deies tu, que realment els clínics potser no es miren el comentari de mostra hemolitzada, només l'utilitzem quan subjectivament veiem que és lleugera, però sí que és cert que podria ser que no la consideressin, però sí que amb un grau d'hemòlisi que ens sembla lleuger, ho posem, i sobretot si no tenim un valor crític de potassi, que es pot infradosificar un potassi, ja ho sé, però això és com actuem nosaltres. Us agrairia que aneu resumint les vostres aportacions, perquè tenim molts temes a tractar i no m'agradaria deixar cap sense fer-ho. Vols participar? Sí, de fet, no sé si conclusió, però del que he anat sentint, tres comentaris. La primera, que m'he quedat una mica inquieta amb aquest marge d'error que tenim, no m'acabo de fer conscient del que estem parlant i de que anem amb sistemes visuals que teniu vosaltres mateixos un marge d'error, com el que deies tu, que us veu adonada que era molt més important. Estic inquieta i a més amb aquest 0,5 pràcticament només el donaria normal si em dius que tinc un potassi de 3,5, que bueno, entre 3 i 4 em moc bé, però és que fora d'això no, o sigui, per mi és inquietant. Després recullo el que és cert, el tema de la formació en la interpretació dels resultats de laboratori, que anem al número. És cert, en canvi és curiós perquè amb altres resultats, com poden ser els de microbiologia, la sensibilitat antibiòtica, és bastant més complexa de comprendre i juguem, perquè no és sensible a resistent, sinó quantes dilucions i quin antibiòtic és, però si doblo la dosi. I en canvi amb això, aquest nivell d'interpretació o afegir la personalització a interpretació no el tenim. Per tant, recullo que certament hauríem de tenir més coneixement, que jo ja poso ara en evidència que no el tenia. Respecte per al·lusions de que no llegim, cert, però també és que ens doneu uns formats amb tantes números i coses i no sé què, que et costa trobar, i claves el número. Altres, anatomia patològica, laboratori, diagnòstic per la imatge, no sé, si poséssiu un comentari al clínico, potser seria una mica més atractiu, no? Perquè buscar entre... Sí, un comentari clínic fins i tot amb cert toc docent. Escolta, recorda que això pot comportar un marge d'error d'infraestimació, infravaloració de tant. Ho fa el laboratori amb microbiologia i els resultats dels antibiogrames, ho fa diagnòstic per la imatge, i potser, igual que reconec que en aquest punt hem de millorar, doncs potser hem d'esmerar-nos a trobar una cosa més dirigida al clínic. I l'última, no ens feu demanar doble petició amb la fase preanalítica, no? No, nova petició és involucrar un altre professional desgastant, que en té 10 pacients i que repeteix, i em costa una mica que no la pugueu fer vosaltres, automatitzada o no sé com, però és com si ho percebem, realment ho percebem molt mal, ho vivim molt malament. A urgències, igual en un altre context no, però ens costa d'entendre que l'haguem de fer una altra vegada. Yo al hilo de esto, ¿no? Un poco de interlocutora con los laboratorios, nosotros también nos planteamos, ¿no?, que ante una muestra hemolizada que de entrada vas a rechazar todos los parámetros porque ya la ves muy roja, surgió el debate en nuestro propio laboratorio de decir, bueno, ¿solicitamos nueva muestra al clínico o no?
Yo siempre he intentado defender que si somos un servicio central tenemos que facilitar al máximo el trabajo de la gente que está haciendo asistencia, ¿no? Y entender la presión que pueden tener pues de asistir familiares, etcétera, ¿no? Y, bueno, y de visitar al paciente. Entonces, el problema es que en el laboratorio nos surge luego el problema de decir, bueno, si yo no solicito una nueva petición, ¿cómo voy a poder cuantificar, ¿no? Como preguntaba usted, ¿cómo voy a poder cuantificar todo lo que está hemolizado y cómo voy a hacer acciones de mejora para evitar que me lleguen tantas muestras hemolizadas? Entonces, yo creo que es sentarse a reflexionar y ver a nivel informático, con las herramientas que tenemos, ¿no? Como decía María Isabel, ver cómo puedo hacerlo sin tener que hacer que el clínico matarlo a tareas burocráticas, ¿no? En nuestro centro, también al hilo de ella, lo que tenemos es, cuando rechazas de entrada toda la muestra, pones una incidencia en el contenedor. También he de decir que el SIL que tenemos es muy bueno y te permite muchas virguerías, ¿no? Entre comillas. Pones un comentario de muestra hemolizada, avisas a la enfermera te envía una nueva muestra con la etiqueta del paciente y cuando tú recibes ese contenedor, ponemos un segundo comentario en el contenedor que habíamos rechazado, lo abrimos y ponemos un comentario enmascarado que el médico no ve, en el que queda registrado, recibimos segunda muestra porque la primera estaba hemolizada, ¿vale? Con lo cual, el primer comentario los médicos sí que lo ven, entonces están tranquilos que de momento no podemos dar resultados porque esa muestra no venía bien, saben que a la enfermera le hemos solicitado una nueva muestra y en cuanto tenemos los resultados finales pues ya los validamos. Eso sería una reflexión. Luego la reflexión de que las tareas burocráticas tenemos que buscar herramientas para escapar de ellas, ¿no? Que no nos den más trabajo, sino que realmente nos ayuden. Y luego otra reflexión sería en cuanto a qué validar y qué no validar en muestras hemolizadas. Es lo mismo, ¿no? También en nuestro laboratorio surgió el debate. Si yo tengo una muestra hemolizada que el médico me pide una GOT y la GOT es normal, no hay un valor crítico por bajo de GOT, no voy a tener problema en validar eso. Y a él ya le estoy dando una información útil, ¿por qué no poder yo informar ese resultado, ¿no? Nosotros en Canruti no lo informamos, ¿vale? Intentamos ser estrictos, se rechazan los resultados, porque interpretar individualmente, con las cargas de trabajo que tenemos hoy en día, ¿no? Interpretar individualmente cada analítica, hablar con el médico, explicarle, mira, la muestra estaba hemolizada, pero la GOT solo sale de 60, probablemente esta GOT sea por la hemólisis, no te preocupes que no están subiendo las transas. Esta tarea personalizada, tenemos que ser realistas, no la podemos abordar, ¿no? Lo que sí que, por ejemplo, hay ciertos pacientes, pienso yo, que sí que merecen esta personalización, porque su sangre es oro, ¿no? Y hablo del neonato, ¿no? Un paciente neonato, en estos casos en Canruti sí que intentamos al máximo llamar al pediatra, contactar con él, ayudarle a interpretar lo que vamos a validar, pero de entrada no rechazamos todo, porque dos gotas de sangre de un neonato es eso, es oro puro, ya lo sabéis, ¿no? Son los críos pequeños, se ha visto que incluso por exceso de extracciones durante el ingreso en prematuros pueden hacer luego déficits de aprendizaje de adulto, ¿no? Y no, muchas veces no te planteas esta dificultad. Entonces, esto sí que intentamos trabajar mucho, implicar a todo el personal, tanto de enfermería como del laboratorio, y decir, bueno, hay pacientes que sí que requieren una atención más especial y que no podemos tan alegremente decir, bueno, que me manden otra muestra, ¿no? Sino, y ahí sí que se personaliza y, bueno, y ayudas al clínico a interpretar el informe. Està clar que hi ha més aspectes crítics en aquesta fase preanalítica, com serien pues, les mostres coagulades, els tubs mal omplerts, sobretot les mostres pediàtriques, però heu vist que ens hem esplaiat en l'hemòlisi perquè realment és un dels més crítics, perquè anul·lem molts i molts resultats. Sí, sisplau. Amb de l'hemòlisi, però hem parlat bàsicament de la interferència d'hemòlisis en les analítiques de bioquímica i amb sèrums, dels mètodes de detecció de l'hemòlisi i dels criteris de rebuig que s'utilitzen. No? No, únicament molt ràpidament m'agradaria preguntar què feu quan parlem d'hemostàsia i sobretot per la interferència en hemòlisis en els mètodes que fan detecció òptica de la formació del coàgul. I també, molt de pressa, o sigui, necessàriament anem en inspecció visual, perquè no treballem amb els índexs hemolítics, amb les mostres d'hemostàsia. Si apliqueu el criteri de rebuig a partir d'una inspecció visual d'una hemòlisi determinada, o bé, com alguns hematòlegs defensen, seria també un tema d'escoles, dir no, fem la prova de coagulació i si el resultat està dins de valors de referència el lliurem, i si no, doncs és quan demanem nova mostra.
T'explicaré la nostra experiència. Com realment he dit que som un laboratori petit, que estem tots treballant conjuntament, que treballem amb visual, o sigui, mirem l'hemòlisi de manera visual i rep la mostra el mateix tècnic, doncs utilitzem el mateix criteri per treballar amb un sèrum o amb un plasma amb heparina que per un citrat per fer coagulació. És a dir, treballem igual per hematologia que per bioquímica. Bueno, pues tancarem aquest primer bloc i passarem al segon, en el que volíem abordar el tema de les proves que estan incloses en els catàlegs de serveis de cadascun dels laboratoris d'urgències. Això ja es va tractar ahir, però nosaltres ho hem valorat com a tema crític, perquè sempre genera una mica de rifirrafe entre els professionals del laboratori i els clínics, tant quan ens decidim a implementar o a oferir una prova nova com quan decidim o volem oferir que aquella prova la deixarem de fer. I volia convidar els ponents per veure quins són els mecanismes que utilitzeu tant en la implantació o deixar de fer alguna d'aquestes proves. Com abordeu aquest problema? Molt bé. Una bona gestió de la cartera de serveis és una manera de treballar en la línia de seguretat del pacient. O sigui, nosaltres treballem per poder complir unes necessitats clíniques i en la línia de seguretat del pacient. I en aquesta línia, jo volia comentar que és clau l'adequació de la demanda, perquè hi ha proves al laboratori, com ja tots sabem, que tenen un cost molt elevat i que també cal controlar el cost, però i cal controlar que s'estigui demanant de forma adequada. Aquestes proves jo destacaria dues a urgències. Una, la procalcitonina, i dos, els pèptids natriurètics. La procalcitonina, explicaré la nostra experiència. En un principi la vam implantar ja fa bastants anys, no recordo, 10 anys o així, jo diria, i la vam implantar amb restriccions per servei. Només la podien demanar des de pediatria en un principi, després es va ampliar al codi sepsis i a la UCI. Però posteriorment, com la procalcitonina té molt valor diagnòstic, pel bon rendiment diagnòstic per les infeccions, per la sepsis, es va ampliar a tot tipus de servei d'urgències. I ara actualment tenim la demanda disparada i ens estem plantejant a veure què fem, quines estratègies podem utilitzar per controlar aquesta demanda de la procalcitonina. En un principi proposaríem fer un grup de treball i parlar amb els clínics, amb els nostres clínics, per arribar a un consens. I número dos, el PRO-BNP, els pèptids natriurètics. Els pèptids natriurètics, el nostre hospital només fa un any que el tenim a la cartera d'urgències. Abans el teníem a rutina, no entenc per què personalment, però bueno, era així. I ara el tenim a la cartera d'urgències, amb restricció per servei. Només ho poden demanar els adjunts no residents, adjunts d'urgències, medicina interna, pneumòlegs, cardiòlegs i UCI. I per ara estem controlant bastant la demanda. També hem fet un estudi per establir uns punts de tall amb el nostre analitzador i poder arribar a un punt de tall per incrementar el rendiment diagnòstic de la prova. I aquest estudi l'hem fet junt amb el cardiòleg. Hem utilitzat una mostra de uns 300 pacients que acudien a urgències amb una probable insuficiència cardíaca congestiva, amb un quadre de dísnia d'origen incert, i llavors el cardiòleg ens ha fet la classificació del pacient i nosaltres hem pogut establir aquests punts de tall. Ho vull dir perquè comento la nostra experiència, perquè és clau, jo crec, establir aquests punts d'unió amb els clínics per poder arribar a obtenir un millor diagnòstic del pacient, incrementant la seva seguretat. Patrícia, et volia preguntar si vosaltres genereu proves en funció dels resultats analítics obtinguts que no hagi sol·licitat el metge. Sí, en principis sempre seria sota la revisió del facultatiu,
Sobretot serien aquelles analítiques que els tècnics ens avisen, que potser seria faltar una serologia o afegir una prova de Paul Bunnell. D'aquesta manera nosaltres avancem una mica la interpretació que farà del metge, no? I anem a les coses més probables i que estan a dins del catàleg. A més, nosaltres després el que fem és... I registreu. Aquestes proves que afegiu, les teniu registrades? Sí, és que anava per aquí. Yeah. Nosaltres el que fem és, a les que afegim nosaltres, tenim una incidència, bueno, un codi de prova, perquè realment el sistema informàtic és el que et dona les limitacions, no? O les eines, i nosaltres el que fem és que les separem, és a dir, aquelles proves que afegeix el facultatiu, les separem d'aquelles proves que afegeix el clínic a posteriori. Vale? Llavors les tenim bé diferenciades i després sí que fem un anàlisi dels resultats. Vale? D'aquesta manera jo sí que quan les analitzes sí que pots veure si hi ha algun clínic, algun servei que té alguna necessitat en concreta, en concret. Això ens ha passat amb la SUCI de neonats, que clar que els necessiten moltes vegades tenir uns controls de triglicèrids i d'urees per fer un control de nutrició parenteral. I llavors d'aquesta manera, clar, elles les afegien a posteriori o a mà, i després a partir d'aquí vam poder veure que necessitàvem fer un preconfigurat. Eren coses molt senzilles, però que si després tu no fas una anàlisi a posteriori, és molt difícil de veure realment si hi ha alguna cosa que s'ha de solucionar. O sigui que sí que després del registre feu una anàlisi, perquè de vegades al laboratori sabeu que enregistrem moltes coses, però per temps i perquè tenim moltes coses a fer, tenim moltes dades registrades, però de tot no tenim l'anàlisi adient. I jo crec que, bueno, convido a que de tots els registres ens traiem algun fruit, perquè realment és el sentit que té enregistrar les coses. Volia també llançar una pregunta a la taula. Sabeu que últimament, bueno, han hagut una sèrie de documents del not to do, és el no fer, i volia preguntar als ponents si heu iniciat alguna acció, si heu començat a treballar i amb quins criteris i com heu escollit les proves, si realment heu començat aquesta fita. Bueno, el que hem fet nosaltres és no utilitzar els 5 criteris de not to do que estan definits, sinó que hem començat a fer benchmarking de determinades magnituds demanades a urgències. Hi ha un benchmarking de posar realment classificació d'urgències, la desproporció que alguns metges tenen en sol·licitar determinada magnitud en relació als altres, i també volem fer-ho a nivell de GRD o de procés d'estudiar la malaltia per veure realment quins metges utilitzen el laboratori més incorrectament. Una experiència molt recent que hem tingut ha sigut que quan vam veure que les PCR urgències realment havien augmentat d'una manera exponencial, les procalcitonies les estem posant ara en marxa, és a dir, no podem jutjar com arribarà a ser, vam fer simplement treure-ho d'un perfil d'urgències i a la vegada informar a tots els clínics, a tots els facultatius implicats a urgències, quina era la seva demanda. Realment aquestes dues accions, amb el que va de, o sigui, els tres primers mesos de l'any 2017 en relació a abril del 2017, han disminuït un 30%. És a dir, ha sigut una cosa... La vaig mirar abans d'ahir i vaig dir, realment ha sigut efectiu. Un efecte molt important. O sigui, vol dir que realment han sigut conscients de que un 30% estava mal demanada. Quan és molt bo poder fer benchmarking, jo crec, amb el tema de la demanda, perquè al final hem de proporcionar en els clínics que estan davant del pacient el que ells necessiten. O sigui, som conscients de que en un moment donat hi ha una sol·licitud i no hi ha ningú que en aquell moment discutirà aquella sol·licitud. Però després, en canvi, s'ha de poder analitzar per què hi ha coses que pugen, quins metges poden, per falta de formació o pel que sigui, demanar-ho de manera incorrecta, i si tu pots ajustar això amb una comparació amb els altres, que aquesta ha sigut una cosa molt precària, però penso que és la nostra intenció és fer-la molt més exhaustiva, podrem millorar el que és not to do amb determinades tècniques que es fan massa. Hi ha alguna aportació entre el públic? Algú que hagi tingut una experiència recent envers aquest tema?
Algú de vosaltres voleu afegir alguna cosa? Jo volia afegir que, bueno, revisant les recomanacions del NOTUDU, jo destacaria tres que afectarien a l'àrea d'urgències de laboratori, tres proves. Una, la CKMB, per diagnòstic de IAM, que no cal fer. Número dos, el DIMER-D. El DIMER-D en pacients amb una alta probabilitat de tromboembolisme pulmonar o d'una alta probabilitat de trombosis venosa profunda, doncs tampoc es recomana fer-ho i es recomana fer proves d'imatge directament. I número 3, els pèptids natriurètics. Només es recomana demanar-los, o sigui, fer-los, en cas de que pel diagnòstic diferencial de la insuficiència cardíaca congestiva en cas d'una dísnia causada per una insuficiència cardíaca congestiva en el pacient que acudeix a urgències. Llavors, el que volia comentar com a aportació és que per treballar aquestes recomanacions del not to do hauríem de treballar amb els clínics, perquè si no és com impossible, no? El laboratori sol no pot treballar aquests temes. Bueno, és que jo crec que és cosa de tots. I que, sí, perquè la visió que té el clínic és bastant diferent i nosaltres tenim l'obligació com a professionals d'argumentar els canvis que volem posar en marxa. Sí, jo, si em permets, sí, perquè això, la banda clínica és essencial, els debats serveixen per aportar aquesta visió crítica a tu mateix i del que reps de l'altra banda. No? És cert que els clínics en ocasions, i alguns, doncs hi ha unes sol·licituds inadequades, en ocasions negligents, però ja no negligents perquè no és insensible als costos o a les càrregues que suposa fins i tot per laboratori, sinó negligent en el sentit de que nosaltres mateixos els clínics defenem que aquella informació que sol·licites, que no va orientada, que no t'ajuda a prendre decisions, però és al contrari, és una informació que et pot generar confusió. No? En això mea culpa i és cert, i a més és cert que aquells professionals que menys formats probablement són els que més sol·licituds inadequades fan, i l'altre extrem també, doncs que més és pitjor, i la simplificació de que demanes massa o el discurs excessivament economicista al voltant de tot això. Això són els extrems. Jo el que trobo a faltar, perquè ara és la procalcitonina o seran els pèptids, però escolta, que venim de la legionela, que no s'havia de demanar, i ara sí, escolta, venim de la grip, que després el propi els de vigilància epidemiològica ens donen uns criteris que pràcticament ens estan dient que li demanem a tothom. Vull dir que nosaltres també tenim una pressió dels protocols, que per cert, els protocols són bastant poc sensibles al tema de costos o la confusió que poden crear i que promouen, ens estan espitxant a vegades, que també sol·licitem lo de la grip, és espectacular. Si mireu els criteris, escolta, és que has d'estassar perquè no te la demani. Aleshores, això no, tot plegat no ens ajuda. Queda tot plegat tot això? Falta realment l'avaluació de què és l'adequació i no. I llavors, és que això és molt complex, no? En el cas del D-dimer i el TEP, com internament, i us ho puc portar a urgències, hem fet una anàlisi i ha de ser prospectiu sempre, perquè enrere no ens en sortirem. Escolta, mirem els 10 propers casos, d'una manera, òbviament, algú que no estigui relacionat amb qui fa la sol·licitud, i valora l'adequació. Escolta, aquest no tenia criteris de TEP, li han donat un D-dimer, o s'havia de fer ja TAC, si ja tenies el TAC, has demanat el TAC perquè ara vas i demanes el D-dimer, no? Però això no ho fem. És costós, és temps, però això és responsabilitat, i torno a ensorrar-me, no? Però és responsabilitat dels caps de servei tenir sistemes fiables que igual només revisar 30 casos, si és que té molt més potència revisar l'adequació prospectivament pels propis professionals juntament amb el laboratori de 30 casos que posar 20 criteris de restrictius que als finals m'acceptaré perquè us diré és que lo veo mal. I amb això no podreu mal, no podreu mai, mai podrem, perquè escolta, m'ha semblat o perquè m'ha fet por. Això no ho podrem mai. Per tant, més avaluació i més sistemes d'objectivar l'adequació. Fins i tot tenim mecanismes, que són les DPOs, que són, ja sé que és molt pesat aquest tema, fotre-li algú a la DPO, però sí, com a objectiu de servei, passa l'adequació, i ho hem posat a urgències, l'adequació en aquest cas de TACs per TEP, incloia les analítiques de D-dimer. No? Per tant, més avaluació i menys extrems del pollaque o el papòrcia o el que demanes massa, no? Que estem bastant instal·lats en aquests dos extrems, no és una caricatura. Està clar que des del minut 1 hem de fer una labor conjunta, perquè bueno, aquí tenim
un exemple ben clar, no? Tenint un clínic que les seves aportacions doncs, tenen un punt de vista bastant diferent, encara que nosaltres coneixem els sol·licitants nostres, però quan ho expressen amb aquesta claretat, doncs, encara t'anima molt més a tenir aquestes relacions i mantenir-les de totes totes. La Paloma volia fer una intervenció. Bueno, jo volia afegir que jo crec que és molt important controlar molts els perfils amb els clínics, perquè, per exemple, en el meu cas a Mútua, el perfil Código Sepsis es demana procalcitonina a les 0 hores, 3, 6, 8, 12, llavors hem tret la procalcitonina del Código Sepsis i ha baixat molt la demanda. També el ProBNP, bueno, el ProBNP és un drama, no hi ha mena de, o sea, no hi ha manera. Y el ProBNP, el que pasa es que yo creo que con un sistema informático de laboratorio que te permita controlar la solicitud redundante, es decir, si has pedido un ProBNP en la urgencia, que no puedas volverlo a pedir en la planta a las 12 horas, y si tuviéramos sistemas informáticos que permitieran hacer eso y que te saliera el resultado, pues no habría problema. Però esto muchas veces es muy complicado. Jo, si em perdones, més evidència científica. Les repeticions del ProBNP ens ho recomanen perquè està directament relacionat amb la probabilitat de reingrés a l'alta d'una insuficiència cardíaca. Sí, però a les 12 hores... Bueno, doncs el dono a les 24. No, més consens, perquè també insisteixo amb els protocols, el codi sepsis. La primera instrucció que ens va venir, per cert, del CatSalut, era sol·licitud de procalcitonina seriada. I això vam ser nosaltres mateixos, sí, que vam dir, home, potser amb una i dos i tres ja n'hi ha prou, però la immediata era... No quan avaluem també el que se'ns està demanant als clínics, i que nosaltres som els que ho hem de frenar, però moltes d'aquestes... I després una inèrcia terrible són els assajos clínics. Això maliciosament, per cert, la indústria, amb la intenció de comercialitzar, ho incorpora a assajos clínics que no t'amoïnis que ja ho pago jo, i com ja ho pagues tu, doncs no importa, i aquí caiem de quatre potes, hem de ser molt conscients que aquestes incitacions per part de la indústria, és a dir, que tenim la pressió de les pròpies societats científiques que no atenen prou al tema de costos, i tenim la facilitació perversa de la indústria, que escolta, et fot amb un assaig, sobresurts amb un estudi, resulta que estàs fent recerca, i això és una incitació, demana-li a tothom que és només un assaig, a veure qui després tira enrere. I això fins i tot requereix per part una consciència nostra tremenda, vostra també, i de les pròpies direccions, que tots els assajos clínics estan ben vistos. Si us sembla, tancaríem aquest bloc i donaríem pas al tercer. Aquí volíem tractar el temps de resposta, perquè en els laboratoris d'urgències és un indicador principal. Des del punt de vista de la criticitat que té la resposta ràpida, quines experiències teniu en modificació de temps de resposta? Llenço unes quantes preguntes. Feu enquestes de satisfacció, perquè de vegades en els laboratoris clínics i d'urgències o de rutina, és igual, ens preocupem de fer les coses molt bé, però de vegades no informem prou de totes aquestes accions que emprenem dins del laboratori. I m'agradaria una mica que expliquéssiu realment si ho incluïu com a pregunta en les enquestes de satisfacció envers els serveis del laboratori clínics. Nosaltres utilitzem el temps de resposta com a un indicador del laboratori d'urgències en quant a classificat per especialitats, no per magnitud. És a dir, el laboratori d'urgències de les urgències, les sol·licituds d'urgència de hematologia i les sol·licituds d'urgència de bioquímica responen a una mitjana de mitja hora. Tenim el temps dintre, no l'explotem, però tenim el temps des de que hi ha l'extracció a les taules que ens entreguen des del sistema informàtic, des de que hi ha l'extracció fins que hi ha el lliurament de resultat, tots els passos que hi ha entre mig verificació. Podríem també explotar el temps que comentàvem ahir precisament, des de que el clínic ho sol·licita fins que l'infermera punxa. Això dintre de cada pacient està inclòs en el sistema informàtic. O sigui, no, aquesta informació no l'hem demanat, però podríem tenir-la. El que sí que és cert és que quan s'afegeixen proves, com dèiem abans, que a vegades s'afegeixen proves i s'afegeixen
quan encara no està valorada acabada l'informe, aquell resultat s'incorpora al temps total, però si en canvi hi ha una, a partir d'un resultat s'incorporen noves magnituds, el temps és diferent, és com si fos una nova sol·licitud, encara que no ho sigui. Vull dir que, però bàsicament els temps de lliurament que venen a ser de aproximadament mitja hora, una mica més llarga de minuts a metodologia pel tema de les fórmules, això mensualment es publica, és a dir, les dades que recollim a l'informe mensual per part de direcció, el temps de lliurament de resultats d'urgències està expressat en cada mes dintre de la nostra taula de qualitat. I ho reporteu als serveis clínics? Sí, sí, reportem als serveis clínics. És que això té tothom. Volia convidar al públic tothom o quines persones de vosaltres esteu reportant aquesta informació als serveis clínics. Que aixequeu la mà, sisplau. Ja veieu, no?, quin és el panorama. Jo crec que ahir es va tractar això del temps de resposta, el tema del temps de resposta, i és evident que nosaltres en som responsables del temps intralaboratori, però penso i defenso que ens hi hem de posar en el temps des de que es fa la sol·licitud fins que ens arriba la mostra. Com? Jo crec que tenim moltes eines i la principal és comunicació. Sí que és veritat que nosaltres la responsabilitat la tenim a dins del laboratori, però està clar que el que rep tot això és el pacient i en som responsables, jo crec que és cosa de tots i crec que això no ho estem fent massa bé. No sé què en penseu, m'agradaria que algú em rebatés o digués alguna cosa perquè crec que és molt important. Sí, si em permets, Eva. Sí, jo crec que també fer un petit apunt de que potser també se'ns està escapant per l'altra banda. És a dir, igual nosaltres fem un gran esforç per lliurar les mostres en comptes d'un 30 minuts, doncs en 20 minuts, i fem un gran exercici per poder aconseguir això i estem molt contents, però resulta que per l'altra banda, per la càrrega assistencial, per la manca de disponibilitat de recursos humans, perquè coincideixen, demano tot això, me'n vaig a dinar i quan torni ja m'ho miraré, per un seguit de qüestions de poder drenar els pacients, ingressar-los o no, per un seguit d'accions, l'escurçament amb el temps de resposta per part del laboratori, i ara parlo de postanalítica, no necessàriament redunda en una acció terapèutica clínica immediata pel pacient, sinó és que el laboratori, ens posem les piles i el fil que deia la Eva, doncs evidentment interacció, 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 parlem, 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 perquè igual resulta que hi ha una altra acció on un escurçament més petit té molt més benefici pel pacient perquè pel circuit que sigui, amb els clínics se'ls hi fa molt més bé. No? Jo penso això. Totalment d'acord. Mireu, jo vaig entre els errors que un comet quan fa aquestes reunions de servei de tancament de l'any i porta indicadors i tant pensant d'ingressos, que això és molt difícil de pair pel personal d'urgències, perquè bueno, se'l retrata amb uns números i ho veuen molt lluny de l'assistència. No? El que no ensenyarem mai més, perquè va ser un error, és els temps de resposta al laboratori, perquè van ser desternillants, clar, vau dir que 37 minuts i encara estan revolcant-se pel terra, perquè ells tenen la percepció que són dues hores, no? Clar, ja ho heu dit aquí, que és un procés, que al final l'únic temps que consta, i si tenim aquesta visió transversal de procés, doncs és el temps de sol·licitud, el temps que veig, tinc el resultat validat. Aleshores, la primera part, que és 100% depenent nostra, en conjunt amb vosaltres, amb qui vulgueu, però des de l'extracció fins a que us remetem la mostra laboratori, no puc deixar de veure una cosa tan rudimentària, si us mireu de fora, que a la capçalera del malalt es fa l'extracció, però que aleshores ho foten allà amb la... Això ho posen en un tub i ho foten allà amb un tub pneumàtic, xiu, que fa soroll, i que a més no... Això ja és una font d'errors impressionant, perquè no sabeu les dificultats, que potser no ho veu, de trobar tub, que hem de trucar perquè ens passin el tub, i com escassegen algú se'ls amaga, i de sobre un dia obres un armari i resulta que hi havia tubs allà, diu, és que se'ls amaguen, no?, per no haver d'anar això a la nit. Això ens va passar a l'Hospitalet, vam trobar allà un tresor, tot allò que escasseja, la gent tendeix a acumular-ho, no? Aleshores, i després, aquí està millor, va això, però el brogi s'espallava cada dos per tres aquell tub, i aleshores el salador l'havia de portar en mà, tots aquells, més s'enduia els
dels tubs. No? Una cosa és, això no pot seguir així, no sé com ho hem de fer, però aquí ara que ja estem... És impressionant la millora de tecnificació, d'automatització, la modernització, i més en el nostre car, que és impressionant, del laboratori, en veure tot aquest sistema que és de carreteig, no? Sembla. Aleshores, no ho sé com, però algun dia la mostra des de la capçalera del malalt us arribarà al laboratori. Potser heu de fer arribar a vosaltres el tubet per fer l'extracció allà. No ho sé, estic imaginant que sortirà una agulla de la paret i la punxarem allà i anirà, no ho sé, alguna cosa ha d'haver, perquè no pot ser aquest sistema, que no sé des del punt de vista vostre quins riscos té d'hemòlisi, a mi em sembla que sí, que s'ha de trencar tot, però m'han dit que no hi havia, per tant. Aleshores, aquest temps és impressionant el que es perd. La de vegades que tant supervisió d'infermeria com jo trobem una mostra que s'ha quedat allà i que a sobre, què penseu que fem? L'enviem que no ho vegi ningú i porta allà, no ho saps com. Que és quan el metge diu, és que no m'ha arribat, diu, espera-ho, si estava aquí, patabam. Això és, fa riure, però és, no és res. I després, aquests temps, hem de fer alguna cosa que passa, novament com abans, reenginyeria, jo no sé la solució, però aquí ha de venir algú que en tingui més idea de processos, fluxes, i segur que les altres indústries ho tenen molt resolt. I l'altra, per molt que vosaltres doneu aquests temps, però quan trigo jo a saber que tinc això? Els temps des de que això està llest. És que a vegades els metges dos anys de Vallebron porten 8, 10 i 12 malalts i han d'estar mirant a veure si està allà. Això és desesperant. I van mirant a veure si ha arribat. És cert que l'ICS ara estem treballant amb millores en el SAP, amb el mapa de llits, que no sé quan tenim, que serà molt més òpic, el resultat de laboratori ja està, però no és fàcil perquè t'avisa quan té un paràmetre o quan està tot. Si has demanat dues analítiques, quan surt verd, què resulta que t'ha avisat? No és fàcil trobar una manera àgil, però també en aquest temps, des de que vosaltres heu enviat al laboratori fins que jo veig que hi és qüestió d'anar mirant, anar mirant, anar mirant, i això és una pèrdua de temps impressionant. Tota aquesta modernització, tota aquesta automatització, tots aquests sistemes que heu implantat al laboratori no han anat acompanyats amb una visió transversal de procés que ajudin també a millorar aquests dos temps que són molt més que els vostres. És a dir, 75% del temps segurament està a la nostra banda. Susana, volies intervenir? Sí, jo, no, a raíz de lo que dices tú, en Canruti otro de los temas candentes era el tubo neumático, ¿no? El tubo neumático está roto un día de cada cuatro, con lo cual las muestras pueden llegar a tardar en el laboratorio 2-3 horas, ¿vale? Con la degradación consecuente de los parámetros. Entonces, muchas veces el problema es que, aunque intentes abordar, ¿no? Nosotros hemos intentado abordar el problema, hecho un poco marcha atrás con la unificación, se perdió un poco de tiempo de respuesta en el laboratorio, y ahí vamos un poco justos, perdimos unos minutos más. Entonces, siempre mi obsesión es ver por dónde rateo minutos para tardar menos en dar la analítica, ¿no? Y la verdad es que analizando los procesos intralaboratorio es bastante difícil reducirlos más, porque las analíticas estamos dando lo que es bioquímica en unos 35 minutos ya está dado, y lo que lleva inmunoensayo en unos 45 por la mañana, que es cuando más trabajo tenemos, también está ya reportado. Pero el médico lo vive como que vamos muy lentos, ¿no? A mí una herramienta que me ha servido mucho para empezar a entendernos más, ¿no? El clínico con nosotros, es que empiecen a percibir. Yo entiendo que vosotros entendéis el tiempo de respuesta desde el momento que tú haces la PETI, ahí ya empieza a contar para ti el tiempo, ¿no? Mientras que para mí el tiempo empieza a contar cuando la muestra llega al laboratorio. Entonces, tenemos que llegar como a un entendimiento común. Una herramienta que a mí me ha sido muy útil para tener que dejar de luchar y que empiecen a entender que el tiempo fuera del laboratorio también está, claro, y que muchas veces te puede tardar una muestra en llegar 2 horas, es si el LIS os permite ver en qué momento, a qué hora ha recibido la muestra y ver a qué hora ha hecho el médico la petición. Yo siempre que me llaman los médicos reclamando resultados, que entiendo que llamen con cierto nerviosismo, siempre les digo, sí, veo que eres fulanito, has hecho la petición a las 10 de la mañana, pero es que hasta las 12 del mediodía a mí no me ha llegado la muestra. Y siempre el clínico, siempre, pero hasta las 12, ¿cómo puede ser? ¿Cómo? ¿No? Entonces, es como una labor de comunicación en la que también podéis empezar a reflexionar en qué está pasando y entonces hacer un frente común para mejorarlo, ¿no? Pero aún así muchas veces te encuentras con la dificultad de las direcciones. Yo en mi hospital llevamos ya casi un año
planteando el problema del tubo neumático, que el tubo neumático no puede estar roto un día de cada cuatro con el lentecimiento de los resultados, ¿no? Es mal crítico. Ya hemos dicho que hemos dado soluciones, hemos hablado con la casa, hay que comprar tubos nuevos, porque es lo que dices tú, debe de haber solo tres tubos en Canruti que van rotando por todo, porque siempre faltan tubos, pero luego no encuentras un apoyo de la institución para que te compre tubos, para que repare las instalaciones, etcétera. Con lo cual tienes un laboratorio súper tecnificado, súper moderno, y el tubo neumático tiene 30 años, no se adecua. Hi ha una intervenció allà, sisplau. Sí, no sé si només em passa a mi, fins ara no ho hem confessat. Hi ha una part que estem atribuint als clínics i a infermeria del temps de resposta preanalític que pot ser del laboratori. Hi ha moments en el dia o a la nit on el tub cau al moment adequat, però no hi ha ningú a recollir-lo. O estan dinant, o estan empeinats, o tal. I aquell temps, des de que el tub pneumàtic amb la mostra arriba al laboratori, fins que aquella mostra és escanejada i dius, ara ha arribat al laboratori, això, aquest temps, l'estem afegint preanalític, és culpa nostra, sí. I l'hem de vigilar. Cert, i és veritat que quan fas la mitjana tenim temps de resposta molt bons, però hi ha casos, hi ha hores del dia, hi ha situacions, hi ha caps de setmana, hi ha situacions crítiques dintre el laboratori que fan que potser no puguis atendre aquell tub perquè estàs creuant sang, el que sigui, etc. Però s'ha de tenir en compte. M'ha agradat molt la teva intervenció per l'honestitat, i és veritat, això passa, suposo que a tots els laboratoris, i com que ens mirem a nosaltres mateixos, ens importa moltíssim en l'indicador quin temps tenim a dins del laboratori. Molt bé. Alguna intervenció més? Me oye así. Uh-huh. Solamente una cosa, es complicado, sobre todo por tema arquitectónico también de hospitales muy grandes que llegan las muestras de sitios lejanos, el poder tener un tiempo de respuesta global, terapéutico, adecuado, ¿no? En ese sentido, claro, no queda otra que sentarse todos a pensar en estrategias que puedan ayudar. Es que no hay más remedio. Y si hay que cambiar a lo mejor el punto de extracción y que se acerque al laboratorio el punto de extracción y que sea el paciente el que se mueve, eso hay que hacerlo. O el personal, a lo mejor, de enfermería que haga las extracciones en esa unidad, si es de alta resolución o como sea, tiene que cambiar algo. A veces ellos acumulan las analíticas para aprovechar el tubo neumático, cosa que también estabais comentando, ¿no? A lo mejor esa sistemática es pues, adecuada hacerlo, pero al cabo de 5 minutos hay que enviarlo y no esperar a más. O sea, yo creo que hay cosas que sí que se pueden cambiar. Y luego, estrategias, por ejemplo, nosotros desde hace años pusimos un tubo neumático que es de color azul, que es como le llamamos urgencia vital. Lo tienen solamente unidades muy concretas, por ejemplo, en urgencias, cuando van a reanimación directamente, una parada, etcétera, y es dar una prioridad sobre lo urgente, ¿no? Y la verdad es que funciona bastante bien. Luego está el mal uso, que vengan varios pacientes en ese tubo, ¿no? Entonces, todas esas cosas creo que es muy importante establecerlas y luego realmente si detectamos un mal uso, inmediatamente hablar con ellos, porque entonces te cargas el sistema, ¿no? Pero es como intentar de alguna forma realmente configurar cuáles son los tiempos adecuados. Tampoco vale una cosa aislada que haya habido algún problema con un paciente y entonces parece que todo tiene que estar en 10 minutos, ¿no? O sea, yo creo que el clínico debe saber la necesidad exacta que tienen, cómo manejan a los pacientes, qué flujo de actividad tienen y establecer unos pactos que intentemos cumplir. Pero tampoco se puede pretender que el proceso sea una cosa inmediata, diferente es una actividad quirúrgica, de una consulta. Entonces yo creo que es muy, muy importante que el laboratorio esté presente ahí y ayude un poco entre todos. Yo es que tenía una pregunta precisamente amb el que diu la Paloma, que és si teniu uns temps de resposta o actueu de manera diferent en el cas de codisepsis, síndrome coronari agut o amb els codis aquests, que normalment les mostres no solen arribar per tub pneumàtic, sinó que arriben al nostre laboratori i les entreguen en mà. Teniu... Nosaltres tenim al nostre laboratori, al nostre hospital, tenim un sistema de priorització de peticions que aniria, o sigui, en línia que el que tu comentes. Quan hi ha algun cas molt urgent que calgui prioritzar, simplement és una solució molt, molt senzilla. Uh-huh. Es posa un gomet a la petició, un gomet de color vermell a la petició electrònica. Llavors, doncs, quan arriba al laboratori es detecta fàcilment i es prioritza aquesta mostra. Molt bé. Si no hi ha cap aportació més, passaríem al següent bloc, que el passarem de puntetes perquè ja s'ha tractat, però m'agradaria veure o tractar-ho des del punt de vista crític
El tema de la validació, només una aportació pues, curteta de cadascun de vosaltres, però penso que no el podem oblidar perquè és un aspecte crític en els laboratoris d'urgències. En el nostre cas, la validació és per part dels tècnics moltes vegades, excepte les hores de presència física del facultatiu, perquè no hi ha un facultatiu de guàrdia excepte localitzat, i en el moment en què el facultatiu de rutina està, el facultatiu normal està present, les validacions són una mica simultànies, és a dir, si un facultatiu està validant la rutina, pot anar validant urgències. Ara sempre consta en el resultat que ho ha validat un tècnic, és a dir, ho ha validat un tècnic i a més amb nom i cognoms, i això es pot revisar. No es fa periòdicament, però es podria. I altra cosa que volia preguntar també, ara podràs aportar la teva experiència, és que la validació durant la guàrdia, si és que teniu guàrdia localitzada, com es fa? Com la teniu muntada? Nosaltres tenim validació tècnica a la guàrdia. La guàrdia és localitzada amb contacte telefònic i si hi ha algun problema, doncs el facultatiu acudeix al laboratori. I generalment és validació tècnica, a l'excepció de mostres especials, com poden ser líquids cefalorraquidis, algun líquid biològic i algunes mostres que valida el facultatiu directament. Però en general és validació tècnica i en la validació tècnica, bueno, ja s'ha dit a la taula anterior aquest matí, que la validació tècnica implica moltes coses, implica que el tècnic hagi, doncs, perquè la validació tècnica es diu molt fàcilment, però implica que el tècnic hagi gestionat correctament, o sigui, que les màquines estiguin perfectament calibrades, que els controls estiguin passats i s'hagin acceptat correctament els controls de qualitat interns, que no hi hagi cap tipus d'alarma als analitzadors, que no hagi sortit cap tipus d'alarma, que tot funcioni, en conclusió, que tot funcioni correctament. I llavors, en aquest cas, a part els criteris de validació, clar, que tinguéssim el sistema informàtic, un delta check adequat, i quan tot això es compleix, doncs podem parlar d'una validació tècnica. El facultatiu simplement revisa la guàrdia. Patrícia, al vostre centre com teniu muntades les guàrdies envers la validació? Nosaltres tenim, totes les guàrdies són de presència. Si tenim un resident que no sigui RU, llavors el resident està sol amb el facultatiu localitzat, però si no, sempre hi ha un facultatiu. És a dir, si no és un resident, el facultatiu està de presència. Clar, llavors, en principi, el facultatiu s'ha d'assegurar que tot el laboratori funciona correctament, els controls de qualitat que siguin els adequats, i sí que és cert que la validació és tècnica, perquè és això que s'ha dit, clar, no pot ser que durant el dia el validi el facultatiu i per la nit no, llavors seria com una incongruència. Llavors sí que és cert que validen de manera general els tècnics i ens avisen en situacions aquelles en les que consideren que l'analítica s'ha de supervisar per un facultatiu. No? En aquests casos sí que estem alerta i després sí que revisem tots els informes, és a dir, tots els resultats que s'han donat el dia anterior es revisa per un facultatiu per veure que siguin adequats. El que està clar és que aquest tema ja s'ha tractat abans i com a resum és que la validació tècnica és el que predomina, encara que tinguem sistemes que ens possibilitin fer la validació facultativa. A CatLab, per exemple, pues convidaria alguna de les meves companyes, perquè jo faig de moderadora, que expliquessin una mica com es fa la validació durant les guàrdies. En el cas dels laboratoris hospitalaris, hi ha un facultatiu fora de l'horari previst del facultatiu de presència física, que està localitzable, que es pot traslladar en determinats casos, però sí que té un portàtil en el que hi ha un llistat dels valors d'alerta que considerem necessari la validació facultativa i una sèrie de magnituds les relacionades amb els líquids biològics que també apareixen en aquest llistat perquè a part de la validació tècnica consti una validació facultativa. És un mix. El que està clar és que la prevalença és totalment validació tècnica. Mireia. Paloma? Solo para añadir un poco más de polémica. Bueno, como se está hablando de validación técnica, validación facultativa, quería preguntaros a la mesa y también a todos los que estáis aquí qué pensáis o si tenéis algo incorporado de autovalidación, que es, bueno, otra forma de validar, ¿no?
Nosaltres no. Perquè si no, no podria. O sigui, tot el que és normal i fins a uns marges que estan estudiats i pactats s'autovaliden automàticament perquè si no, no acabaríem mai. Llavors sí que es veuen un cop validades tècnicament, o sigui, el que està fora d'aquests marges es valida el tècnic i en aquest moment ja es pot veure a tot arreu, tant urgències com programat. Ah, llavors el facultatiu sí que després ho revisa, però no ho fem immediatament. O sigui, és a posteriori. Sí, o pot ser que no. Mm-hmm. Però sí, hi ha una altra intervenció. Part, sí, percentatge, però molt alt és validació automàtica. Gràcies, Dolors. Nosaltres en el cas de Cal Lab utilitzem autovalidació, evidentment, tant a la rutina com a les urgències. A les urgències tenim uns valors de límits de validació, superior i inferior, que si estan dintre hi ha un sistema d'autovalidació automàtica i tot el que queda fora d'aquí, per als valors que estan fora de rang de normalitat o a valors crítics, queden pendents de validació facultativa. I durant les urgències, les guàrdies, perdó, que són localitzables, tal com explicava la Lluïsa, el facultatiu que està de guàrdia té un portàtil o una connexió amb el sistema informàtic del laboratori des de on estigui i va validant contínuament tots els resultats que estan dintre dels valors crítics o valors fora de rang de validació. A l'enquesta que va presentar ahir a Anna, que han contestat 41 laboratoris de Catalunya, es tenia en compte el tema de l'autoavaluació. Jo no recordo el percentatge, però ella sí que el deu. Sí, és una barreja d'autoavaluació. Però ella et pot tenir una mica les xifres que per respondre la teva pregunta una mica més quantificada. Sí. Última intervenció, si us sembla, i passarem a l'últim bloc. Sí. Quería preguntarle si los valores de autovalidación que hacen las compañeras no se ciñen solamente a los valores de referencia, son más amplios. Algo que habéis estudiado vosotros y a partir de ahí, quiero decir que no autovalidáis un colesterol de 205, 210 o 220. ¿No? Bien, yo lo digo porque nosotros el programa informativo que tenemos ahora mismo, que es el SmartLIS y que todavía estamos intentando poner el Delta Check, hace que los facultativos, los pobres, estén autovalidando colesteroles que se salen del valor de referencia, por ejemplo. Eso por un lado, con lo cual se vuelven majaras. Pero, porque estamos hablando de 2.500 muestras diarias, ¿vale? Bien, entonces, y otra cosa que me llama la atención también es que cuando se pone la autovalidación en los hemogramas, hay parámetros que aparecen elevados de forma aislada, pero que no tienen ningún significado clínico y pasan al sistema informático para ser validado. Esos son unos cuantos, quiero decir, el PDW famoso, el HCM a lo mejor solamente aislado. ¿Qué hacéis en esos casos? Era lo que os iba a preguntar. ¿Que cómo contempláis hasta dónde autovalido y hasta dónde no? Soy de bioquímica y no sé cómo lo hacen. Yo creo que deben tener unos márgenes más amplios o poner que este parámetro se lo saltan. No lo sé, no sé cómo hacen. No lo sé. Yo porque estoy en urgencias, pero tenemos los mismos criterios de validación que de rutina. Entonces hay también unos límites y que no son solo los de referencia, sino que se pueden considerar los de pánico. Hay valores de referencia, valores de alarma y valores de pánico. Entonces, es donde tú quieras fijar el límite, aunque sea por encima de referencia, pero si no me supera el de alarma, la autovalidación también me funciona. Esto lo tenemos montado en el sistema informático del laboratorio. O sea, el resultado pasa del analizador al sistema informático del laboratorio. Y allí... Sí. Sí. Ya. Sí. Bueno, sisplau. Ah,
jo em volia referir més al tema aquest de l'autovalidació, els criteris una mica, en què ens basem, no, perquè els resultats es puguin autovalidar. En el nostre laboratori molts dels resultats s'autovaliden sempre i quan no hi hagin alarmes de l'analitzador, sempre i quan no superin uns límits que hem posat nosaltres. Aquests límits no són els límits dels valors de referència, perquè amb les mostres d'urgències ens passaríem tota l'estona havent de validar, perquè molts dels resultats no estan dintre de l'interval de referència. Per tant, nosaltres hem definit al nostre laboratori uns intervals que en diem d'alerta, que són a partir d'uns valors que són els valors en què hi ha la majoria dels resultats urgents, o sigui, un percentil dels resultats urgents per baix i un per alt, si és que les mostres, si els resultats tenen un interès per quan són més baixos del límit baix de referència, o el percentil per alt, si superen aquest valor de les mostres que hem estudiat durant un any, no? Tenim aquests valors establerts i s'autovaliden tots els resultats que no tenen alarmes i estan dintre d'aquests valors. I quan no compleixen criteris, tampoc, evidentment, quan hi ha límits d'alarma crítics, els valors són aquests, no es validen, aquests resultats s'han de validar manualment. Gràcies. Si no hi ha cap més intervenció, passaríem a l'últim dels blocs i està referit, com ha anunciat la Glòria Sòria, a la gestió dels riscos. Tots sabem que els errors del laboratori clínic poden tenir conseqüències en la salut del pacient i sobretot en la seva seguretat. Per això hem de lluitar amb gestionar-los el més adequadament possible. La gestió dels riscos i la seguretat del pacient són peces fonamentals en els sistemes de garantia de la qualitat. I com han dit abans també, estan inclosos a la nova norma 15189. Jo volia adreçar-vos a vosaltres i preguntar-vos-ho, realment heu començat en aquesta activitat de la gestió dels riscos? Quina experiència tens, Maribel? Nosaltres, el nostre laboratori està certificat amb la ISO 9001-2008 i estem en fase d'implantació de la nova versió de la norma de la 2015. I aquesta norma, com ja tots sabeu, doncs es basa bàsicament en l'anàlisi dels riscos. El laboratori està dividit en diferents processos i el que hem de fer nosaltres des del laboratori és analitzar els riscos de cada procés. I per poder dur a terme tot això, doncs el nostre laboratori hem creat hem fet els cursos de formació pertinents a l'ICS i com tots els laboratoris, i després a l'arribar al laboratori doncs hem donat formació a tothom del laboratori, tant al personal tècnic com al personal facultatiu que encara no ha pogut fer els cursos, que i els farà. I aquesta idea nostra de fer la formació a tothom crec que que ha de ser clau, perquè la seguretat del pacient doncs ha d'abordar-se de forma global i sistemàtica, i tothom, totes les persones del laboratori doncs han de tenir formació en aquests criteris d'anàlisi de riscos per poder detectar aquests riscos. Tant el personal tècnic en la seva àrea, doncs, dins de la seva feina diària, doncs, detecta molts riscos i pot comunicar al responsable de l'àrea, al responsable del procés, doncs, d'aquests riscos. I llavors, el que us deia abans, doncs hem creat un grup de treball, estem tots els facultatius, ens reunim de forma periòdica per fer l'anàlisi de riscos dels diferents processos i també per definir els indicadors. Per la nova ISO tenim indicadors definits, però potser no teníem de tots els processos de laboratori. La idea és tenir de tots els processos. Llavors, dins de l'anàlisi de riscos de l'àrea d'urgències de l'àrea d'urgències, dels laboratoris, suposo que n'hi ha molts que els tenim, que coincidim en la majoria dels laboratoris. Un dels riscos està relacionat amb els resultats crítics del laboratori. I d'aquí volia comentar la nostra experiència relacionada amb els resultats crítics del laboratori. Un risc és que no avisem, que no s'avisi, per un descuit, que no, no, ens,
no ens en recordem d'avisar, o que s'avisi amb retard, o que potser no tenim aquests límits crítics ben definits i que també puguem estar avisant a millor massa, o sigui, d'una manera exagerada, o potser ens quedem curts. Total, que relacionat amb tot això us volia comentar la nostra experiència del grup dels indicadors dels laboratoris de l'ICS. Hem fet un estudi que ja està finalitzat, i l'estudi és un projecte de consens de comunicació de resultats crítics del laboratori, i li hem anomenat projecte CRICS, valors crítics dels laboratoris de l'ICS, CRICS. En aquest estudi, ha estat un estudi transversal descriptiu, i han participat els professionals del grup del laboratori de tots els laboratoris de l'ICS, professionals de laboratori, i els metges especialistes dels centres sanitaris adscrits a aquests laboratoris. En primer lloc, el nostre objectiu principal és establir uns estàndards consensuats, una relació de magnituds i uns límits crítics, i establir a partir de quin límit crític el laboratori ha d'avisar, ha de notificar aquest valor crític al metge. I també, com a objectiu secundari del projecte, podem destacar l'establiment del procediment consensuat del circuit de notificació dels resultats crítics. En primer lloc, ens vam posar d'acord tots els laboratoris, vam analitzar el nostre estat de l'art, quins límits teníem cada laboratori, i vam definir unes escales perquè els metges dels nostres clínics ens poguessin informar, poguessin votar, poguessin decidir quin límit crític pensaven ells que era adequat per establir aquests límits crítics, dels valors crítics. Per aconseguir aquest consens, hem utilitzat una metodologia d'intel·ligència col·lectiva en la plataforma Delphi Online, de tipus Delphi Online. La plataforma és anomenada Health Consensus, i ens han ajudat els enginyers de l'UPC, que tenien ja aquesta plataforma treballada. Havien treballat també amb temes de sanitat, d'indicadors de cronicitat. Ja tenien una experiència en l'àmbit de la salut, i nosaltres vam aprofitar aquesta plataforma i vam treballar les nostres escales d'aquests valors crítics per cada magnitud. Vam treballar unes escales, i perquè els metges ens poguessin informar, ens poguessin dir, i poguéssim arribar a aquest consens. S'ha arribat a un consens, hem establit aquestes magnituds, aquests límits de cada magnitud, i tant per l'àmbit hospitalari com per l'àmbit d'ambulatori, pels dos àmbits. ¿Vale? Volia comentar que als laboratoris de l'ICS establirem aquests límits crítics, dels valors crítics consensuats, i es posarem en marxa. I també us volia comentar com a cosa important que els metges ens han dit que prefereixen la via telefònica, el telèfon, com a circuits, és el telèfon, el telèfon és el millor, el correu electrònic no els agrada perquè no miren el correu, missatgeria SMS tampoc estan molt motivats, no hem arribat a cap consens amb l'SMS. Quina persona ha de comunicar l'avís crític? Ens han dit que en un principi el facultatiu de laboratori, i a continuació el tècnic de laboratori, però que cap problema. I quina persona ha de rebre aquest resultat crític? El metge sol·licitant, en un principi, seguit pel, si no és possible, el metge de guàrdia, el metge gestor d'incidències. Vale? I la nostra idea és continuar en aquest projecte, perquè l'important, a part de definir quines magnituds i quins límits, hem d'avaluar l'eficàcia d'aquesta comunicació. Perquè clar, una cosa és que nosaltres ho notifiquem, i una altra cosa és veure si això ha estat eficaç, si s'han pres les accions oportunes. I la idea nostra és seguir amb aquest projecte per avaluar l'eficàcia. Voldria adreçar-me un momentet perquè té que marxar l'assumpte, perquè té un compromís, però no volia deixar-la marxar sense la seva aportació
en l'experiència de la implantació de sistemes de barrera dels esdeveniments adversos. Sí. Bueno, un d'ells és aquest mateix, sí. Amb això exactament el que heu fet, no podia ser d'una altra manera, suposo que el vostre també, però aquests protocols, aquests procediments han de ser molt obsessius en què al final això ha d'estar escrit i ha de constar qui ha avisat i ha de, qui ha rebut l'avís, amb nom i cognoms, perquè aquí darrere ja no és l'esdeveniment advers, sinó que un potasi de buit amb algú corrent a casa doncs pot tenir unes conseqüències legals que en tota la taula no n'hem parlat, ja està bé, però hi són sempre. Aleshores és molt fàcil aquests procediments quan al matí doncs, el pacient és a l'hospital o allà on sigui, qui ha sol·licitat i és també, està xupat, però és molt més difícil de matinada que el pacient pot no estar a l'hospital, el sol·licitant pot no estar a l'hospital, fins i tot l'especialitat sol·licitant pot no tenir guàrdia presencial. Bueno, hi ha els llocs petits, hi ha l'avantatge de la comunicació personal i una major acceptació de resoldre el problema dels altres. En canvi, els hospitals grans hi ha més reticència, això no em toca, i aquesta comunicació encara que hi és i de cap manera vull donar aquesta impressió de Vall d'Hebron perquè al final tothom resol com tothom, però hi ha més resistència. Aleshores es va fer un circuit bastant complex i molt llarg, però de totes les unitats possibles sol·licitants, al final se li va adjudicar un mòbil que és algú de guàrdia. Escolta, ja sé que no fas electroencefalogrames, però això està més a prop, no? La neurofisiologia s'hi sembla més a la neurologia. T'ha tocat, ho has de resoldre i a més s'ha de resoldre qui ha de trucar al malalt i quin missatge se li ha donat, perquè aleshores el metge diu sí, però jo no el truco a casa, però no és feina meva. Diu, bueno, ja trucava al missatiu, però digue-li que li ha de dir, pobre home, a veure si li diu venga corriendo, no? O sigui, fins i tot el missatge, aquest extrem, i això els llocs grans, estic d'acord que els models dels llocs petits la comunicació és més fàcil, els llocs grans es perd això, que no és el cas de Vall d'Hebron, però també t'obliga més a l'estandardització, que també és un valor i que si tens l'art d'ajuntar, de no perdre la comunicació i promoure l'estandardització, aleshores sí que estàs amb l'excel·lència. Per tant, tenim aquest mateix mecanisme, però jo diria que hem de ser molt obsessius i fins i tot tenir en ment que això hem de garantir que això arribi a l'avís a un metge, que valori això i decideixi i escrigui què ha decidit respecte a què ve o no. De tot el de laboratori, barreres és les que ja poseu vosaltres per la fiabilitat de les dades, que no ha sortit el terme en si, però no hem deixat de parlar d'això, depèn de vosaltres, sobretot, i després de la presa de decisió en funció d'aquests resultats. I aquest és un element crític i aquestes barreres hi han de ser, i a més les direccions, que potser això ens ha faltat una miqueta, les direccions han d'obligar a la implantació. Això es fa així perquè et toca, perquè ho diu el protocol. Això ens falta aquest puntet que potser és el que ens falta. Les direccions s'han d'implicar, que no només ho escrivim i diguem que truques aquest, sinó que s'ha de garantir que això passa. Malauradament, de tant en tant, un, dos, tres esdeveniments adversos fatals, és a dir, events sentinela tenim a l'any, i no és freqüent que sigui arran d'errors de laboratori, però és qüestió de temps. Per tant, hi hem de tenir aquests mecanismes senzills i, per descomptar, com ha dit ella, consensuats. Dolors, si vols aprofitar. No, jo vull ser molt breu perquè realment el temps ha passat, no se'ns està costant sinó que ha passat, però nosaltres fa com a 10 anys que vam posar en marxa un circuit de valors crítics, no solament apoyat per direcció, sinó estimulat per direcció. És a dir que... I a més, espera, no vull avorrir-vos amb els detalls, però bàsicament està tot pensat perquè no hi hagi cap estament, sigui clínic o sigui de laboratori, que no se n'adoni d'aquest resultat, perquè comencen a sortir papers al laboratori abans de validar, es truca a l'infermeria, amb nom i cognom se nota qui ho té, en aquell moment que ho validem els surt un paper amb ells, surt una nota en groc en el sistema informàtic, això està, hi ha un valor crític, aviseu, i el que... ha fet que s'impliquessin tots els estaments és que realment en el moment en què l'infermera fa una acció l'ha de notar, quan l'ha de notar en el curs d'infermeria, el metge quan fa una acció l'ha de notar en el curs clínic i no periòdicament sinó cada regularment durant el llarg de tot el dia es va mirant que s'hagi pres l'acció correctora, o sigui, si per exemple de vegades no et posa té una hipopotassèmia, li poso potassi, però ho veus, llavors diu, bueno, s'ha fet un tractament, o realment al revés, una depressió de potassi, i en aquest moment es posa una nota conforme ja està vist i ja s'ha actuat, no he actuat jo, ha actuat un altre.
quan a les hores fora del servei de laboratori és la UCI qui s'encarrega d'això. Hi va haver molta polèmica, bueno, polèmica, va haver una, al principi era difícil pensar si seria des d'urgències o des d'UCI, però en tant en quant UCI és un reducte més petit i hi ha menys clínics implicats, es va decidir que fos UCI. És a dir, el metge d'UCI, fora de les hores de laboratori, és qui s'encarrega no de prendre l'acció, sinó de veure que algú ha pres aquella acció, de manera que queda tancat el circuit, i això després es publica mensualment també. El circuit de valors crítics es publica quin percentatge de casos han estat tancats pel laboratori, quins han sigut errors, perquè alguna vegada sí que s'ha validat un resultat que no s'hauria d'haver validat i s'ha fet una nova extracció, i aquests percentatges es publiquen mensualment en el laboratori. Sabem que tenim un 1% de resultats crítics en relació a tots els anàlisis que es fan al llarg del temps. Però clar, són pacients ingressats i que estan a urgències. No tenim consulta externa, amb la qual suposo que aquest percentatge és més alt degut a això. Jo volia afegir que aquí ens hem centrat en els valors crítics com un aspecte de gestió dels riscos, però convido a tothom a iniciar-se pues, en aquest camí de la gestió dels riscos, que hem de començar per alguna cosa, i està clar que hem de ser capaços d'anar a començar a detectar els possibles riscos potencials. Quan els tinguem detectats, hem de marcar una prioritat, un índex de prioritat de risc, i a partir d'aquí jo crec que és com a l'acreditació o com la certificació, és una cultura que l'hem d'anar integrant a mesura que anem avançant en aquest camí, ho tindrem molt més controlat, i el que us asseguro, nosaltres tenim una experiència ja començada de fa uns anys, no molts, hem comptabilitzat aquests riscos, i dir-vos que està clar que igual que la certificació i l'acreditació et permet treballar amb una seguretat molt més intensa i amb una qualitat millor, el conèixer la gestió dels riscos i tenir-la controlada és un punt afegit a tota aquesta qualitat. O sigui que us convido a anar iniciant aquest punt de la norma, que si t'ho llegeixes potser penses quan tinc per fer, però realment és començar, s'ha de començar passet a passet, i us asseguro que és entrar en aquesta cultura, que és un punt més. I ja, només per concloure, destacaré tres punts. Dir-vos que el coneixement dels diferents aspectes crítics ens permetrà detectar-los i serà el motor de les diferents estratègies per minimitzar-los i resoldre'ls. En segon lloc, que aplicar criteris de priorització d'aquests aspectes ens farà actuar de manera molt més eficient. I per últim, que hauríem de tenir sempre present el cicle de Deming, que s'utilitza principalment en qualitat, que us el recordo, que és planificar, fer, verificar i actuar, perquè està demostrat que petites millores ens permeten aconseguir grans resultats. I aquí dono per concluïda aquesta taula. Espero que tots sortim d'aquí sabent una mica més de les anàlisis urgents, i aquesta tarda acabarem de completar aquest simpòsium amb la indústria del diagnòstic in vitro. Moltes gràcies a tots.